Bona nit. Estem aquí per celebrar aquest primer debat electoral de la democràcia a Navarcles. Un dia que, per tant, és un dia positiu per tot el fet democràtic i per aquest debat de les idees, que és el que anem potenciant, perquè és la manera d'anar avançant a casa nostra a base de tenir millors idees de les que tenen els altres. Un bon dia, un grup d'aquí de jovent i de teatre d'aquí de Navarcles, Va Teatre, va tenir la iniciativa de dir hauríem de fer aquest debat que no hem fet fins ara en tots els anys de la democràcia. Per tant, per ells els demanaria el primer aplaudiment perquè us han fet venir a tots aquí, pràcticament ho hem omplert i tenim també tots els grups. Mai fins ara havíem fet un debat a Navarcles d'aquestes característiques, per tant ens estrenem, serem nous en el fet de debatre entre tots plegats, mirarem de fer una estona, una hora i mitja aproximadament, que sigui tan àgil com es pugui ser en un cas d'aquests, en què hi ha 5 persones que han de debatre i que han d'exposar les seves idees. Tenim unes quantes coses que hem de tenir en compte, una d'aquestes que ens ve molt de gust a tots, que és que després, quan s'acabi tot, hi ha unes patatones i unes cosetes per picar i podreu estar debatent amb els polítics que avui han estat aquí a la zona del bar. Això ho farem perquè farem el debat sense fer preguntes del públic. Per tant, aquelles que vulgueu exposar, les podreu fer personalment en aquest moment més de distensió. D'altra banda, també us he de recordar que teniu aquest hashtag debat Navarcles 15 per tots aquests que esteu aficionats a les noves tecnologies i que vulgueu dir coses sobre el debat. També que s'està veient a través de streaming i a través del web de Regió 7 que hi està connectat. Us pregaria que tinguéssiu els telèfons en silenci, tots aquells que teniu el telèfon en veu, ara feu el gesto. I per tant aniríem de cara a començar. Avui tenim doncs amb nosaltres Llorenç Ferrer, de Sumem, Carme Alòs, ja podeu anar entrant, sí? Llorenç Ferrer, Carme Alòs, de CiU, Aleix Soler, de la CUP, Conxita Padró, d'Esquerra, i Josep Roda, d'Iniciativa. Començaríem, hem establert com 4 blocs generals, però dintre d'aquests blocs, no cal que us els expliqui, hem anat fent preguntes i per tant el que farem és anar fent aquestes preguntes i que tots plegats anem responent, vagin responent, jo m'ho estalviaré, a les preguntes que fem. Per tant, comencem per l'ordre que tenim posat. Comencem i comença responent en Llorenç Ferrer i la primera pregunta que faríem seria amb un tema que podria estar relacionat amb Hisenda, amb impostos i demés. En la política dels impostos ens posem aviat d'acord, tots els abaixem i aquí pau i després glòria. Però com que això generalment no dona tot el resultat que ha de donar i a vegades fan falta dinerons, els volia demanar, en política d'impostos, per aquests propers 4 anys, què plantegen per Navarcles? Bona nit a tothom, en aquest primer debat que fem. Mireu, som el poble amb menys recursos de la comarca, primera idea. Important a tenir en compte de cara a veure què és el que hem de fer. Segona, hem dirigit l'Ajuntament en una situació molt difícil, d'una crisi econòmica brutal, que ha significat no tenir diners de la Generalitat, 600.000 euros que hem hagut de tornar d'obres que no s'han fet, i tot i així hem fet el centre cultural, hem fet el pavelló, hem resolt problemes de clavegueres i moltes altres coses. I a més hem rebaixat el volum de deute i hem tancat amb superàvit. Per tant, hem fet una política econòmica que l'hem de continuar, no podem fer una altra cosa. Amb què es basa? Secret. Rigor, molt de rigor. Rigor, sobretot controlar la despesa corrent. I el que és el secret de l'Ajuntament de Navarcles. La diferència entre ingressos i despeses dona un marge d'uns 500-600.000 euros, que és el que ens permet i és el que explica que hem pogut invertir de forma important
amb millores en el poble amb equipaments, i ara hem començat, quan això ja ho tenim tot controlat i pagat, a altres millores com algunes voreres que hem començat a fer. Per tant, la nostra política és mantenir la situació fiscal actual, no s'incrementaran els impostos perquè ja no tenen recorregut, perquè algun s'ha incrementat i de forma important, i per tant això en aquest sentit, diguem-ne, ho mantindrem, i la clau és que no se'ns envaigui la despesa corrent per poder continuar tenint aquest petit racó anual que ens permeti continuar amb les millores que després, si em dóna temps, podré anar explicant. El següent, Carme Alòs. Bona nit a tothom. Nosaltres també, si tenim la responsabilitat de governar, anirem a buscar el màxim d'ingressos i rebaixar al mínim amb el rigor necessari les despeses. Vull que quedi ben clar que no s'apujaran impostos. Al contrari, creiem que en aquests moments Navarcles pateix amb el tema del valor catastral un augment exagerat. Es va fer en el seu moment tot el valor catastral i està desfasat en aquests moments que estem. Per tant, hi haurà una revisió del valor catastral, que això pot repercutir amb el tema de l'IBI, és a dir, amb la contribució urbana, i de segur que contribuirà amb el tema de les plusvàlues i amb herències. I sí que volem rebaixar una sèrie d'impostos, que en aquest cas són més casolans, però sí que important. L'impost municipal de circulació, pels vehicles que siguin ecològics o híbrids, estem parlant de molt poca quantitat de nombre de persones que tinguin aquest cotxe, però sí que baixarem aquest impost municipal, lligar-ho amb el medi ambient. I les escombraries, donat que es anirà desenvolupant de mica en mica tot el tema d'escombraries i de reciclatge, en aquests 4 anys podrem rebaixar l'impost d'escombraries. L'heu clavat, Sí? Això em sembla que ho pararem, perquè si no estarem amb el pito aquest tota l'estona. Molt bé. Aleix, endavant. Sí, també agrair-vos la vostra presència aquí. A la CUP, a nivell d'impostos, treballem amb 2 conceptes bàsics i claus. Una banda és la contenció i l'altra és la progressivitat. Contenció per no fer augments d'impostos, creiem que hem assolit un tope, estem en un context de crisi que està castigant molt fort les famílies, per tant és important la contenció, però també és important la progressivitat. I quan parlo de progressivitat, quan parlem de progressivitat, parlem que cal que les persones amb menys recursos paguin menys. Cal que la riquesa de cada persona o la renda de cada persona també marqui una mica les possibilitats que té i la forma de pagar aquests impostos. També plantegem, per altra banda, augmentar la recaptació d'un impost dels drets. El micro. Si tens la pataca. Ara crec. Torno a començar tot el rotllo, hem sentit la primera part. La pataca, mira si la tens oberta o no. Sí, és que sí. Problemes del directe. I ara? Hauràs de fer capella. La tens vermella? Sí? No ens en sortim. Fem una cosa, passem a un altre mentrestant i ens resolen el problema. D'acord? Pots dir que no. Teniu un minut per resoldre el problema. Molt bé. Doncs endavant amb la Conxita Padró d'Esquerra. Hola, bona nit i moltes gràcies a tots per ser aquí. Tampoc se sent. No. Bueno, jo puc cridar més, perquè jo soc de cal cridador, saps? Així no tenim problema. Ara potser sí, ho proves un moment? Bona nit. Bé, doncs des d'Esquerra pensem que no es poden apujar els impostos perquè ja són molt alts, però amb els recursos propis actuals es poden portar a terme les inversions prioritàries que s'haurien de fer ara a Navarcles. I per això que per abaixar impostos tenim uns reptes bastant importants a fer i és complicat. El que passa que el que sí s'hauria de mirar de treure pressió fiscal als emprenedors, endreçar el barri antic i treure pressió fiscal també. S'ha acabat, Treure'ls pressió fiscal amb els IBIs del casc antic perquè donar-los opció a que puguin rehabilitar les cases i llavors és prou important fer-ho amb la cultura, però encara ho és més amb la sanitat i hem de fer inversions amb la sanitat. Fins ara les hem fet amb la cultura
i hem de fer inversions en la sanitat, s'ha de fer el CAP, i és un dels motius que pensem que no es poden abaixar impostos. A més, estem passant uns temps que hi ha molta gent que necessita ajuda i no és el millor moment, però de totes maneres es pot mirar progressivament, si les coses van anant bé, de treure'n una mica de pressió fiscal. Tornem a donar la paraula a l'Aleix, a veure si ara estem en... Agafa el micro. Agafa el micro. Ara sí? Vale, ara sí, doncs. Retorno al discurs, començo una altra vegada pel principi, i és que la CUP, en tema de política fiscal, treballem en dos conceptes bàsics. Treballem en tema de contenció i treballem el concepte de progressivitat. El concepte de contenció, creiem que ara els impostos ja han tocat sostre, vivim un context de crisi molt dur, que està castigant molt dur a moltes famílies, per tant optem per la contenció, per no pujar-los, però també optem per la progressivitat. És a dir, que la riquesa de cada família marqui una mica la quantitat a pagar, que com menys recursos es tinguin, menys se'n paguin. Hi ha ajuntaments que han començat a treballar en aquesta línia, hi ha recorregut i per tant nosaltres apostem per treballar en progressivitat, introduir, fer una petita modificació a un impost, que és l'IBI, que també hi ha ajuntaments que ho estan fent, per exemple el de Terrassa, que és introduir un recàrrec del 50% als pisos buits que estiguin en mans d'entitats financeres. D'aquesta manera aconseguim també pujar una mica la recaptació i fem que la banca retorni o tingui un retorn social de tots els problemes que ens ha generat durant aquests anys del boom immobiliari. Molt bé, ja acabem... Ara sóc jo, que no em sento? Sí, sento? Ara sí. Doncs, Acabem amb Josep Roda. sí, doncs primer de tot gràcies per haver vingut a escoltar les nostres propostes. És complicat entrar a l'últim perquè moltes de les propostes que jo us diré, moltes ja estan adjudicades a d'altres contertulis que ens han convertit en propostes comunes. Entenem que amb el tema de tributs l'Ajuntament també estem d'acord que és un municipi petit, té pocs recursos, hem de fer una política de contenció. Els impostos i les taxes, que són les que controla l'Ajuntament, que ens permetin fer una sèrie d'inversions que ens venen topades i no les controlem nosaltres. Hi ha una llei estatal que és la de sostenibilitat econòmica que ens marca el límit de despesa que podem fer. Dit això, aquests impostos que recaptem han d'estar d'acord amb els serveis que volem prestar. El que sí entenem nosaltres és que hem de buscar mecanismes perquè ningú es quedi exclòs per temes econòmics dels serveis que els hem de portar. I apostem per un tema que nosaltres anomenem tarifació social, que vol dir pràcticament el mateix que ja hem comentat per aquí. Segons la funció de la renda, introduir una sèrie de rebaixes perquè ningú pugui quedar-se exclòs de cap servei simplement per temes econòmics. Temes d'IBI, amb això estic completament d'acord. Establir recàrrecs i intentar recaptar a bancs, tot i que és complicat, perquè l'oferta que puguin tenir de pisos que estan buits els posin al mercat i no siguin un tema d'especulació mera per controlar el preu. Ja m'he passat. Sí. Establim ara un torn, si voleu, de rèplica entre vosaltres, si algú té alguna cosa a dir dels altres, si algú té algun dubte sobre si abaixem l'IBI i apugem el de les escombraries, a veure com ens ho fem. No voleu? Sí, digues. Digues, sí. Sí, volia fer algun matís, introduir un concepte nou. S'ha parlat una miqueta de rebaixa d'impostos. Jo insistia en la idea de progressivitat perquè no té sentit fer rebaixes lineals, sinó que cal treballar amb la idea de la renda, cal treballar amb la idea de progressivitat, la idea de la tarificació social. Hi ha maneres de fer-ho, és factible i podem fer-ho. I també vull introduir un altre concepte, que és el de la municipalització de serveis públics, estan externalitzats amb empreses privades, em refereixo per exemple a recollida d'escombraries, neteja viària, neteja d'edificis públics, manteniment d'enllumenat. Tots aquests són serveis que ara estan externalitzats i que si els municipalitzéssim això ens permetria un estalvi que també ens permetria augmentar els ingressos i
augmentar per tant la despesa. Per tant, treballar tema impostos i tema municipalitzacions. Llorenç, doncs, que demana la paraula. Sí, no, ja ficats, perquè suposo que val la pena matisar algunes coses. A veure, primera, és interessant saber què ja fa l'Ajuntament, perquè, esclar, dir que baixarem el tema dels cotxes ecològics, ja hi ha un descompte en aquest tema en el cas dels cotxes. Però bé, a part d'això, el tema del valor cadastral. El tema del valor cadastral és un tema que el que s'ha d'aclarir és que la gent no es pensi que li tocaran el valor cadastral i ens baixaran els impostos. A no ser que es vulgui fer això, perquè, clar, reduïm el valor cadastral, aleshores, que és el debat que hi ha hagut a Manresa, llavors automàticament s'apuja el tipus, perquè aquí el debat de fons és si l'Ajuntament recapta 1,5 milió d'euros, què hem de fer? N'hem de recaptar 1.200.000. Aquesta és la pregunta de fons, i si l'acabarem apujant o no. L'Aleix planteja el tema de la progressivitat. Jo estic molt d'acord amb que això ho hem debatut ja moltes vegades, perquè jo penso que és un tema interessant, que la gent pagui impostos en funció de la renta, però és un tema complex, i sabem que la seva complexitat, i inclús m'he mirat què fan a la CUP a Navàs, per dir veure què passa, i a la CUP a Navàs la progressivitat els hi costa de fer, perquè efectivament és molt complicat que això es pugui tirar endavant. Dic a Navàs perquè és complicat que es pugui fer. Per tant, simplement, jo insisteixo en la idea principal. El que toca fer és, evidentment, no pujar, ara no es podrà pujar, és a dir, l'IBI ha arribat al seu màxim recorregut, tot i que estem bloquejats perquè l'Estat ens hi ha obligat, i el que hem de fer és que l'Ajuntament, que és un ajuntament modest, tingui el marge de joc per poder mantenir els serveis que té, perquè a nivell de despeses us he de dir que el pernil està, és a dir, només tenim os, no hi ha carn per rebaixar gaires gastos, ja els hem rebaixat gairebé tots. Molt bé, en Josep Roda. Jo entenc que diguis que és complicat, però tot és qüestió de tenir la voluntat política de voler fer-ho. I si s'aposta per un tema de tarifació social, tot és complicat, fins i tot aprendre'n amb bici, però si vols, es pot fer. Donant la paraula a la Carme. Sí, dos conceptes. Nosaltres hem dit no pujarem impostos i aquesta revisió del valor catastral creiem que és molt important. No he dit que podria tenir conseqüències de baixar l'IBI. Pot ser que sí, pot ser que no, perquè el valor catastral té dues potes. Un és el valor que se li dona i l'altre el coeficient que l'Ajuntament hi posa. Però de segur que tindrà benefici per a la persona que té una plusvàlua o una herència. I a Navarcles hi ha hagut gent, famílies, que degut a que tenim el valor catastral que es va fer el 2004, estem al 2015, si ara anem a vendre, el valor és diferent aquest valor de mercat. Per tant, aquesta revisió creiem que és important de fer-la. Veurem llavors si ens baixa o no, però segur dic que tindrà conseqüències amb la gent que té una plusvàlua o un tema d'herència. Hi ha hagut algunes famílies que amb tema d'herència han tingut dificultats greus degut a que han hagut de pagar molts diners perquè el valor catastral era molt elevat. Entenem que s'ha d'actualitzar en aquests moments. Aleix, fem l'última i per les al·lusions de Navàs, que és el poble veí. Per al·lusions, per exemple, a Arenys sí que han treballat coses, vull dir que a vegades podem mirar i ampliar una mica més el mapa, ha sigut una mica complexa per temes de govern, però vull dir, és que hi ha ajuntaments socialistes que estan fent coses en progressivitat d'impostos. A Cerdanyola del Vallès estan fent una política de progressivitat, per exemple, en prestació de serveis com l'escola Bressol, que funciona molt bé. Per tant, tenim marge, tenim recorregut i es pot fer, i aquí crec que no és important ni el color polític ni qui governa o qui deixa de governar l'Ajuntament. Crec que és important la voluntat i amb voluntat podem anar-hi, podem avançar cap a aquesta línia. Passem a un altre tema. Mirem de parlar una mica de política industrial. Navarcles, aquests dies he estat comentant una mica més insistentment amb la gent que conec de Navarcles, amb alguns no us he trucat, amb alguns que us coneixia, però amb d'altres hem estat mirant i et diuen, home, no, és que si som un poble massa dormitori, si tenim la indústria que ens en falta, que doneu-los-hi respostes, si tenim un poble que industrialment està preparat per anar endavant. Comencem per la Carme. Sí, en el nostre programa, que ja segur que teniu, i si no us en portem perquè l'agafeu, tenim una proposta molt clara. Hem d'anar a buscar a les empreses, les hem d'anar a buscar. És una experiència que no l'hem feta. Tenim el polígono i ens hem d'atrevir des de l'Ajuntament a anar-la a buscar. I què els hi oferirem? Doncs els hi oferirem d'entrada una bonificació a fons perdut per convidar aquestes empreses que vinguin a Navarcles. Tenim ja el terreny,
Segurament que l'Ajuntament s'haurà de posar al seu costat, doncs, ajudar-los amb aquest inici. Però hem d'anar a picar portes, hem de ser els venedors de Navarcles, de dir, tenim un terreny, tenim un poble amb infraestructures, tenim un poble endreçat, tenim un poble per ofertar i sobretot tenim molta mà d'obra amb possibilitats i amb gent amb capacitat. Doncs aquesta búsqueda de nosaltres serà una ordenança que la farem a l'octubre del 2015 per afavorir que la indústria s'hi planti a Navarcles. Segurament aquella petita indústria o mitjana, si és gran millor, però anirem a cercar, a trucar aquestes portes necessàries amb el nostre equip i demanaria a l'Ajuntament que ens acompanyés. Aleix, continues. Sí, en tema de polítiques industrials jo crec que hem de ser el més honestos possibles, i és que Navarcles és un municipi relativament petit i la decisió de si el Bages és una zona logística, és una zona industrial i Catalunya és una economia de serveis no la prenem ni aquí, ni es pren al Bages, ni es pren fins i tot a Catalunya, vull dir que es pren en esferes molt més altes. I tot això implica tenir un discurs més enllà del municipi. El municipi ens serveix per construir aquestes, o per avançar cap a unes coses molt concretes, però vull dir que ens hem de posar un objectiu que és, evidentment, reindustrialitzar el país. Les deslocalitzacions han destruït la indústria d'aquest país. Tenim un sector industrial absolutament destruït, un sector primari absolutament destruït i cal avançar cap a la sobirania industrial i sobirania alimentària. Però això ho hem de fer no en clau de Navarcles, sinó en una clau global, amb un referent territorial, com ara mateix ho pot ser el Pla de Bages. Nosaltres creiem que en matèria d'ocupació hem d'avançar cap a coses més realistes, tangibles i que l'Ajuntament té capacitat real d'incidir-hi, perquè si no és vendre fum. Hem de recuperar càpsules formatives, hem de recuperar oficis, hem de buscar petits filons d'ocupació, hem de fer un programa de microcrèdits per persones que volen tirar endavant petits negocis i aquestes coses sí que les podem fer, són reals, són tangibles i amb pocs diners i amb poc recorregut podem fer-ho i podem generar petits llocs de treball, que és el que interessa. Passem la paraula a Conxita Padró. Doncs nosaltres des d'Esquerra, per la part de les indústries ho veiem una mica complicat. Pot ser que quan s'aixequi aquesta crisi en puguem fer venir alguna, han de ser indústries no gaire grans i això no vol dir que no siguin importants, poden ser importants però petites, perquè per arribar a la logística allà al polígon hi ha el que hi ha i els pobles veïns tenim uns polígons amb unes comunicacions fantàstiques i jo no veig entrant gaires camions, tràilers cap aquí al polígon. Llavors sí que és interessant, petites, al moment que s'aixequi una mica això, buscar i donar-los facilitats, perquè encara que se'ls hi hagi de fer, donar-los moltes bonificacions, val més cobrar poc que hi hagi el polígon buit, això és molt evident. Ara nosaltres estem més per potenciar el comerç i els serveis i donar facilitats als joves emprenedors, amb el poble que tenim, amb el terme que hi ha i tot el que tenim, ens sembla que no podem aspirar que vinguin unes grans indústries que si són gaire grans i segons quines indústries siguin ens poden portar encara més mal de caps que no pas potser beneficis. Llavors, és això, nosaltres anem molt per potenciar el comerç i donar-hi molta activitat al poble i si hi ha activitat al poble el comerç es refarà i també poden agafar gent a treballar i llavors també el que deia l'Aleix, buscar aquests oficis que s'han perdut molt i que també podrien donar marxa. Molt bé, passem la paraula a Josep Roda. Bé, en tema d'indústria, nosaltres quan hem estat preparant el programa hem de ser realistes, o sigui, nosaltres som un poble petit, estem relativament mal comunicats i no podem aspirar a tenir uns grans polígons com tenen pobles de la comarca. Tot i així, què podem fer? Doncs intentar potenciar al màxim del que ja tenim aquí, intentar ajudar al màxim a les petites empreses que ja tenim. Com? Doncs intentar trucar a les portes que podem trucar directament al Consell Comarcal, posar-nos amb el directori d'empreses que ja hi és, però trucar al Departament d'Indústria, a veure quines empreses possibles podien tenir cap aquí, però les que ja tenim aquí, intentar veure quins problemes tenen, intentar mancomunar serveis, potser amb d'altres pobles, no anar cadascú per la seva banda, sinó, el primer, trucar al Consell Comarcal i veure realment quin problema, no és només un problema nostre, és un problema general. Aquí no descobrirem res, o sigui, si busquem una solució ha de ser conjunta. Molt bé. Tenc el torn, en aquest cas, Llorenç Ferrer. Sí. Home, jo crec que en aquest tema
valdria la pena que tots plegats, i veig aquí que pràcticament tots els grups ho estan fent, menys un, de dir hem de ser realistes. Hem de ser realistes, aquest polígon, el polígon que tenim, el BEM es va acabar tard, és a dir, el 2003 havia els papers fets, el 2007 encara estava per acabar, i el vam haver acabat de pressa i corrents, va arribar la crisi, però hem de ser conscients que dintre de la comarca les nostres possibilitats són relatives. Això no vol dir, i a més hem passat una crisi de cavall, tots els polígons del voltant estan buits, per tant, jo he de dir ben clar, miracles no se'n poden fer. Tot i així s'ha instal·lat alguna empresa, s'ha instal·lat Depilany, és a dir, una empresa de gent d'algú de Navarcles que es va instal·lant aquí, s'ha instal·lat les construccions cases, es va fer una ampliació important de l'Ambiplàs, s'ha instal·lat el Condis, i iniciatives més modestes d'empreses petites que s'han instal·lat en el casc urbà, estic parlant amb Lleure 2000, amb Think en Viu i amb altres que s'han fet d'aquesta manera. I a més, esclar, jo hauria de dir, esclar, que el grup de Convergència, l'Ajuntament pràcticament no hi ha sigut mai, doncs, esclar, em sembla que hi ha coses que no se n'assabenten, no? Perquè, esclar, hem fet gestions perquè vinguin empreses, clar que n'hem fet, és a dir, no fa gaire vaig estar en una empresa de Terrassa que va estar a punt d'instal·lar-se en el Galobart, una estació d'ITV que va estar també a punt d'instal·lar-se aquí. Vam gestionar el tema de la gasolinera de Navarcles, que estem fent gestions perquè no deixi de ser també una altra activitat econòmica, és a dir, de gestions perquè això funcioni n'hem fet. Ara bé, atès el problema, com que el problema és de l'atur i no tenim els llocs de treball aquí, alerta als altres pobles tampoc. A Navarcles el 27% de la gent de Navarcles treballa a Navarcles, però és que a Sant Fruitós, que tenen els polígons que tenen, només el 33%. Pobles dormitoris, Enric, ho són tota la comarca sencera. Per tant, hi ha un altre tema, dos temes importants. Un, hem de crear ocupació. L'Ajuntament l'hem creat, 58 llocs de treball que hem fet de plans d'inserció laboral per poder donar feina a la gent que tenia més dificultats. I a més, hem col·locat a moltíssima gent en els polígons del voltant. L'any 2008, Navarcles tenia 608 parats, després del cop de Tipsa, que va ser la gran patacada. A finals d'abril, és a dir, el 30 d'abril d'aquest mes passat, n'hi havia 411, la mateixa data que l'any 2008. I això no cau del cel. Hi ha hagut una feina d'inserció laboral extraordinària que l'hem d'insistir, que l'hem de reivindicar, perquè segur que molta gent d'aquí ho coneixeu. I a més, caldria afegir una altra cosa. Hi ha una altra estratègia que és la que hem de potenciar. És a dir, la gent pot treballar al voltant de la comarca, com ho fan tots els pobles, però el que hem de fer és tenir serveis en la localitat, que la gent sí que hi tingui lloc per fer esport, hi tingui lloc per fer cultura, hi tingui lloc per moltíssimes, per venir a passejar pels voltants, i això ja ho estem fent. És a dir, el centre cultural no és altra cosa que aquesta estratègia. Deixem aquí, si de cas, amb una rèplica, Carme, que volia replicar. De fer l'impossible perquè sigui possible coses. És veritat que la realitat és la que tenim, però hem de fer l'impossible per fer possible. Aquesta recerca, el Llorenç ha dit ara unes empreses, el Condis en aquest cas va venir, és veritat, però hem de tenir els mitjans perquè aquestes petites empreses ens puguin... Quin mitjà és molt important per a l'empresa? La fibra òptica. La fibra òptica, que la tenim, que ens ve amb els dos veïns pobles, tant Sant Fruitós com Artés, la tenen a punt d'instal·lar. Aquesta ha de ser una clau per afavorir, sembla que ho deia la Conxita, aquelles petites empreses que tenen aquell plus de qualitat, que treballen amb TICs, que treballen amb aquells plus que és molt important. Tant fibra òptica i anar a fer aquesta recerca de picar porta. Té la paraula Josep Roda. Una cosa. Jo creia que parlàvem de partits, millor no parlar d'Ajuntament, estem representant a partits, canviem el xip. Una altra cosa, la fibra òptica, està molt bé dir que ficarem fibra òptica, però també hem de saber que l'Ajuntament com a tal no la pot ficar, perquè la llei 9/2014 de 9 de maig prohibeix expressament als ajuntaments tirar filats de fibra òptica. Només podem proporcionar la canonada. Volia fer una observació al tema de la fibra òptica. A l'Ajuntament, en aquests moments tenim demanat un permís d'obres i estem per tant en negociacions amb l'empresa Oberon, que és l'empresa que ha de portar la fibra òptica des del cobert de la màquina de batre de Sant Fruitós, passant per darrere per Sant Benet i pujant pel carrer Ubach, és a dir, no diré que està fet perquè tampoc seria això, és a dir, perquè efectivament la iniciativa privada és la que s'ha de moure
I també el que haurem de fer els ajuntaments és vetllar que no ens destrossin el poble com amb altres coses. Ho dic perquè aquest tema de mica en mica es va desplegant i per tant estem a la paix. Però esclar, cal que ens assabentem que ja està fent-se totes aquestes coses i que de mica en mica per tant estem progressant. En aquest cas és l'empresa Oberon que ja té un permís demanat. És una qüestió perquè quedi aclarida, fibra òptica per polígons, fibra òptica per tots els domicilis... Jo crec que ha de ser per tot, ha de ser per tot el poble perquè, entre altres coses, perquè hi ha un problema de molta gent que està treballant a casa, d'empreses de disseny, en tenim algunes aquí importants. Era perquè quedés aclarit, com que estàvem parlant molt de polígons industrials. Ara, com s'ha de fer és complexa i no és fàcil. Aleix, m'havies demanat la paraula. Han sortit coses interessants. D'entrada s'ha dit una idea de bonificar les empreses per captar-les i que vinguin cap aquí. Ostres, jo crec que en un context de crisi on s'està exigint als ciutadans que paguin els seus impostos per donar impostos a les empreses perquè vinguin aquí, ostres, jo ho veig fins i tot un punt cínic quan estem anant tots els ciutadans per pagar aquests impostos que no crec que tingui lloc haver-hi de perdonar a empreses. I el Llorenç sí que crec que ha introduït un matís interessant que és el tema territorial. Jo crec que això és molt important, no només en política industrial, sinó en totes les polítiques que ens afecten. Navarcles forma part d'una conurbació que és el Pla de Bages i els problemes que tenim aquí els tenen a Sant Fruitós, els tenen a Artés, els tenen a qualsevol dels municipis del voltant. I crec que és molt interessant introduir aquesta idea per avançar cap a la mancomunació de serveis, com es comentava, i per avançar cap a una manera de gestionar els recursos més global, més de manera mancomunada en tots els municipis, perquè en definitiva, com deia, els problemes són molt i molt semblants a un municipi que a l'altre. I esmentar també el tema de la fibra òptica, dir que hi ha projectes molt interessants que estan treballant Wi-Fi Bages, que és una xarxa lliure, en aquest cas de Wi-Fi, però també ara està començant a implementar fibra òptica, que de manera coordinada amb els usuaris es fan projectes interessants, hi ha ajuntaments que ja hi estan treballant també i que per tant obre una línia que és interessant explorar. Per últim, la Carme Alòs. Sí, aviam Aleix, la Conxita ho deu conèixer, però Cardona, el que nosaltres proposem aquí a Navarcles, porta 2 anys d'experiència des de l'Ajuntament de Cardona, que mana Esquerra Republicana, està fent ajuda perquè les empreses s'implantin en el municipi, quantitats modestes en funció del pressupost. Per què això? Perquè si tenim empreses, lligo amb el comerç, la gent es mou, possiblement treballin que siguin d'aquí o no, però en tot cas creix el poble amb impostos, o sigui, si ajudem per una banda, però ja incrementem per l'altra. Per tant, hi ha experiències en el territori, com dic Cardona i en altres llocs, que són molt reeixides. Nosaltres apostem. Jo dic, si fem sempre el mateix, sempre tindrem el mateix resultat. Fem coses diferents per tenir resultats diferents. Molt bé, passem a un altre tema. Hem començat molt feixucs amb el tema d'impostos, indústries. Anem amb una cosa més lúdica. Tenim aquí al costat, a l'altra banda del riu, i tenim un monestir, que no és de Navarcles, però la parròquia sí que és de Navarcles i que, per tant, aquí teniu una... Com a mínim, no sé si teniu un monestir, però teniu una oportunitat de veure aviam com podeu revertir alguna cosa d'aquest monestir i de tot el que hi ha, tota la proposta turística i lúdica que hi ha a casa vostra. I era per veure una mica Sant Benet, com l'aprofitem. Aleix? Com aprofitem Sant Benet? És una pregunta que s'ha plantejat molt temps des que porta funcionant el 2007. D'entrada, crec que cal millorar les relacions a partir de la idea que deia fa un moment, que és de la territorialitat. Sí que Sant Benet és de Sant Fruitós, però per una lògica històrica de relacions i de tals té una relació molt gran amb Navarcles, i per tant la relació amb Sant Benet passa per aquest punt de vista territorial, passa per treballar conjuntament amb Sant Fruitós i Sant Benet per generar productes propis, per generar una única política d'accions. En aquest cas, una proposta interessant que podríem començar a treballar és, ja que tenim la Monacàlia, que és una fira monacal, que en aquest cas té molt vincle i molta relació amb Sant Benet, que en comptes que sigui local sigui territorial. D'aquesta manera podíem unir blinques amb Sant Benet i podríem generar uns fluxos que aquí també ens aniríem molt bé com a poble. Però també hem de tenir clar quins són els límits. El model de Sant Benet és un model molt hermètic, bastant tancat en si mateix, autosuficient, 3 restaurants, un hotel, un catàleg de visites enormes. Per tant, sí que s'hi pot treballar, tinguem en compte quins són els límits i intentem també enfocar cap a l'altra banda polítiques turístiques.
acabem per després, per això rumiem una altra part de la pregunta, que és urbanísticament quina connexió tenim el nucli de Navarcles amb el monestir. Fem primer la part turística i després a la rèplica, si de cas mirem aquesta segona vessant, la part més de dalt. Té la paraula la Conxita Padró. Nosaltres pensem que és una bona opció potenciar el turisme aprofitant la proximitat de Sant Benet. Es podria posar un panell allà al pont de Navarcles, de tot el terme, però de tot el terme, perquè tampoc és molt gran i hi ha coses de tot el terme molt aprofitables de cara al turisme. S'hi podrien posar informació dels restaurants, comerços, serveis, pàrquing, sobretot el pàrquing, que la gent quan arribin sàpiguen on deixar el cotxe per anar per trobar les coses. El llac, rutes a peus, fonts, espai d'autocaravanes, tot això posar-ho en un panell molt gran. Que de passo que es fa aquest panell també se'n podria posar un a l'entrada del poble de Navarcles. La gent que van a Sant Benet, el dia que van a Sant Benet, poder pugen a dinar a Navarcles només. Però si veuen totes les opcions que poden tenir aquí a Navarcles, poden tornar un altre dia per anar a fer la ruta de les fonts o per anar a fer les rutes a peus que hi ha pel voltant. Llavors, fora molt interessant recuperar totes les fonts de cara a això. És un tresor que tenim a Navarcles que l'hem deixat bastant abandonat. I llavors també s'han de posar rètols informatius, si volem que vingui gent de Sant Benet i que vingui turisme, s'han de posar rètols informatius a tot el poble, que no n'hi ha cap enlloc. Penso que això també és molt important. Amb el Josep Roda. Sí, d'aquest tema també m'està parlant. El primer que hem de tenir clar és que, vulguem o no vulguem, Sant Benet està a Sant Fruitós. Encara que hi hagi la idea romàntica que és nostra, està allà. Què hem de fer? Col·laborar, sí, ho entenem. Hem de sumar aquestes sinergies per intentar captar aquest públic potencial, perquè el poble que veuen és Navarcles, però el que primer ens hem de preguntar és tenim oferta perquè vinguin aquí i repeteixin? Hem de crear aquesta oferta, perquè si venen aquí i veuen un poble que no té cap mena d'atractiu, vindran una vegada però no tornaran. El que hem d'intentar és que tornin. Com? Doncs tenim coses que creiem que es poden fomentar. Tenim un atractiu que és nostre i potser no està potenciat del tot, que és tota la zona del llac, àrea d'autocaravanes, Font de la Cura, Pla de Cantàpies. Tot allò és un macro possible projecte que es podria gestionar de cara a aquest turisme. I un altre tema, una altra pota, el comerç del nucli antic. Tothom diu s'està morint, però hem de fer alguna cosa perquè això es reactivi. O sigui, hem de fer un pla de protecció d'aquest comerç local i buscar ajudes d'allà on siguin. Algú que vulgui intervenir? Perdó, falteu vosaltres dos. Potser sí que intervinguin, sí. Llorenç? A veure, jo és que a vegades penso que no sé on visc. De veritat, perquè, esclar, dius, el tema Sant Benet, efectivament, però aquest és un tema que ens l'hem plantejat des de l'any 2002, el 2001, que vam fer el primer pla d'intentar com havíem d'aprofitar aquesta oportunitat. Jo us faré una llista de cosetes, no de cosetes, de moltes coses que estan funcionant i que ja hi són, i que d'alguna manera això dona el seu fruit, o si de cas ens hem de plantejar si podem fer més. Per exemple, tenim un logo que es diu Navarcles a tocar amb un Sant Benet, que l'hem escampat per aquí i per allà. El 2002 algú es va inventar la monacàlia. És a dir, nosaltres estàvem a l'Ajuntament, vam inventar-nos la monacàlia, i no ens la vam inventar perquè sí, ens la vam inventar precisament perquè es lligui Navarcles amb Sant Benet. I després ja hem afegit un tema gastronòmic, ho estem fent a Alícia, i que precisament per donar identitat amb el tema gastronòmic. Hem senyalitzat Navarcles des de Sant Benet, no ha sigut fàcil, És a dir, efectivament teníem un conflicte amb Sant Fruitós amb l'anterior Ajuntament, amb l'actual Ajuntament, això s'ha pogut resoldre, ho hem senyalitzat. Tots els programes que editem, és a dir, hi ha unes que la gent no se n'entera, perdoneu, tots els programes que editem, l'agenda, els diferents fulletons, etc., si aneu a Sant Benet els trobareu allà. I a més, us he de dir que tenim una certa complicitat amb els treballadors d'allà, i l'Aleix n'és un que a vegades hi treballa, en què, doncs, bastant sovint, clar. No, però, a veure, és que és una realitat, perquè, evidentment, el que hem fet és teixir complicitats amb treballadors d'allà, que què és el que fan? Quan diuen on hem d'anar a dinar, carai, a Navarcles, i això els restaurants ho saben perfectament que funcionem d'aquesta manera. Hem muntat 4 rutes, dues amb Sant Fruitós i dues a Navarcles que van pel Vals Caner, no sé on, que surten de Sant Benet i que travessen i passen per Navarcles i estan perfectament senyalitzades. Hem muntat codis QR, visites al campanar, que precisament estan pensades perquè la gent de Sant Benet pugi cap aquí. Això està començant a iniciar-se. Hem editat un fulletó de comerç artesà. Esclar, dius, què és el que farem? Continuarem per aquí? És que continuarem per aquí perquè ens interessa. Em demanaves el tema urbanístic. Bé, si vols ho fem després. No,
No, ho dic perquè... Ho dic perquè, simplement, no, ho dic perquè un tema molt important que és la vorera del carrer Monestir, que després hem parlat. Ara ho fem amb la segona ronda. Carme. Sant Benet s'inaugura tal com ara ho coneixem el 2007. En aquest temps tenim la sort que nosaltres veiem la gent que hi ve, quasi bé els podem comptar, i ells veuen només navarcles. Sí, Sant Fruitós, però només veuen navarcles. Tenim la gran sort que aquesta gent hi són allà, però els hem de portar cap aquí. Com els hem de treure? Segurament hi ha algunes idees i reeixides en tot cas, però tenim el potencial allà. Com els hem de portar cap aquí? Hem d'endreçar el casc antic, hem de tenir una bona il·luminació, hem de tenir tot el nucli net i endreçat, però llavors tenim una joia que encara no l'hem acabada d'explotar. Tota aquesta gent, sembla que ho deies tu, Josep, com els fem venir cap aquí? Que els hi ensenyarem? Tenim les rutes del llac, però nosaltres pensem que tenim un plus, que és Casa Aguilar. Nosaltres, amb els 100 primers dies, si estem a l'Ajuntament, ho posa al nostre programa, proposem fer un concurs d'idees de Casa Aguilar, què s'hi haurà de fer? Perquè Casa Aguilar podria ser un actiu de visita de tota aquesta gent que tenim a Sant Benet. I també en aquests 100 dies, aquest plafó que deies tu, Conxita, doncs també el tenim previst, que hi hagi aquest plafó que digui les botigues, la farmàcia, l'òptica, les botigues de roba, tot el que sigui necessari perquè la gent passeja i ve cap a Navarcles. Llavors, aquest actiu de la gent que la tenim allà l'hem d'anar acostant. Segurament ampliar aquesta oferta que es deia, però augmentar. Tenim a Casa Aguilar tancat, tot l'entorn molt malmès del costat, doncs posem-hi tots perquè el tema de comerç avanci també en aquest sentit. Fem aquesta ronda de rèpliques i si voleu introduïu aquest tema més urbanístic ens pot donar joc per d'altres preguntes. Endavant, Aleix. Sí, jo a nivell d'urbanístic, més que urbanístic, urbà, vull dir, està bé que connectem millor Sant Benet, sobretot per anar-hi a peu, millorem voreres, el camí del riu, però crec que és un error a nivell turístic fixar-nos en Sant Benet. A més, això jo hi entenc, tinc estudis de patrimoni, estudis de turisme, i en tots els casos que t'ensenyen a la universitat et diuen que és molt difícil nodrir-te de fluxos de visitants d'equipaments de la tipologia de Sant Benet, perquè són equipaments autosuficients i l'únic que fan és treure petits fluxos que no acaben justificant grans inversions. Jo crec que hem de girar el cap i hem de mirar cap a una altra banda, hem de ser imaginatius, abans ho deies, Carme, les coses s'han de fer diferents. I en aquest cas, no sé si a més gent us passa, però jo moltes vegades quan vaig a fora dic que soc de Navarcles, em diuen, sí, a Navarcles feu allò de les bicis, feu la Salènica. Ostres, tenim un posicionament. Centenars de pobles voldrien tenir aquest posicionament. Vull dir, la gent ens identifica al mapa i ens identifica amb un element molt concret. Per tant, aprofitem-ho per generar un flux de visitants tot l'any. Treballem el turisme esportiu, treballem el turisme natural, treballem el turisme cultural, generem un centre BTT, marquem rutes per BTT, carretera i també senderisme, fem un petit alberg per donar cabuda a tota aquesta gent, fem consignes, treballem amb Mura i Talamanca, torno a introduir aquí el tema de la territorialitat per marcar rutes, som l'entrada al Parc Natural, per tant treballem tota aquesta part. Penso que posar tots els ous al cistell de Sant Benet és un error pel model que ha seguit Sant Benet d'evolució des del 2007 fins avui. Tens la paraula. Sobre el tema urbanístic que plantejàveu, jo penso que a Sant Benet hi ha un tema que s'ha de resoldre, que hi ha un projecte per davant, que de fet ja el vam presentar una vegada, o sigui, hi ha els dibuixos fets, ja el projecte està fet, que és el tema d'eixamplar la vorera del carrer Monestir, precisament per donar-li una connectivitat també a peu directament cap al pont de Sant Benet i cap a Sant Benet. De totes maneres, aquest és un tema que té problemes perquè això està lligat també, a més, si està lligat segurament a una direcció única amb el carrer Monestir, implica un altre tema del carrer Ubach i, per tant, aquí les connectivitats les tenim no gaire ben fetes. Per tant, la nostra proposta, o una de les coses, entre moltes altres d'aquestes de cirurgia urbana que em sembla que s'han de fer sí o sí, és precisament connectar carrer Monestir amb el carrer Ubach, que ja va estar a punt de fer-se en un moment determinat, la crisi ens ho va després espatllar, però és un tema que s'haurà de fer perquè puguem fer l'altre. Jo estic totalment d'acord amb l'Aleix. Sant Benet és una peça, però no és l'única. I ell ha esmentat un tema, el tema de la Salènica, efectivament és un tema que nosaltres volem, i n'hem parlat ja amb la penya ciclista també, o com a mínim hem sondejat el tema, que el que volem fer és precisament
que la Salènica, que és una marca que ha creat la penya ciclista Navarcles, ha de permetre poder-les marcar diferents salèniques de tal manera que gent pugui venir a fer les salèniques al llarg de l'any i això, com fan el tema dels cavalls del vent o els focs del vent, això que els que van en bicicleta, jo segur que ho he dit malament, però amb aquesta idea que permet que restaurants de la localitat es poden després muntar en diferents rutes. Hi ha el tema d'un alberg, tenim el Camí de Sant Jaume, és un tema que hem també d'aprofitar. L'experiència de les autocaravanes és una experiència superpositiva i l'alberg del Camí de Sant Jaume, precisament en el cas de l'Aguilar, nosaltres pensem que almenys mitja planta probablement hauria d'anar aquí. I seria interessant que amb el tema de Cal Aguilar, si cas ens comencéssim a definir què és el que hi volem realment a dins, perquè també diu una altra cosa, hi va haver un moment que ens vam plantejar si fèiem o no un museu a Cal Aguilar. Jo us he de ser molt sincer. Per què el vam descartar i no vam tirar endavant, almenys nosaltres? Molt fàcil. És un museu automàticament no suficient, vol dir que pot tenir un cost de 70 o 80.000 euros l'any com a mínim, i jo ho sento, crec que no compensa, i ho dic amb tota sinceritat, i per tant jo amb això crec que s'ha de ser seriós, no compensa els costos que té, els beneficis que pot reportar, i en canvi ens dificultaria per fer moltes coses que hem de fer, ja ho he dit abans, que si fem créixer la despesa corrent tindrem després problemes amb les inversions. Per tant, jo crec que aquest és un tema que si de cas s'ha de rumiar molt bé com s'ha de plantejar. Un parell de paraules més que m'han demanat, Conxita. Que nosaltres també hi hem dit que hem de posar un panell per la gent que va a Sant Benet, però un panell a la Planota. Entrant allà es pot parar i ho poden mirar, perquè venen moltes autocaravanes, ve molta gent, i gent de l'estranger, i que no s'acaba sol, això que dieu amb Sant Benet. Tenim moltes més coses a Navarcles per veure, però es poden aprofitar tant per un cantó com per l'altre. Jo em torno a reiterar, està molt bé Sant Benet, però nosaltres hem de potenciar coses que ja tenim. Està bé l'àrea d'autocaravanes, però és que quants anys fa que està feta? Fa 2 anys no cremaven ni els llums. No hi ha un cartell ni en un idioma que puguin entendre la majoria d'usuaris que són holandesos, alemanys, francesos. Està bé que aprenguin català, però és que no el saben. Hem de potenciar tota aquella zona que és nostra. S'ha de mirar, o sigui, hem de fer venir la gent, sí, a Sant Benet, sí, però és una més a més. Tot això ja ho tenim aquí i no ho té ningú de la comarca. Tenim un mirador, digue-li com vulguis, al davant a la Planota que es veu Montserrat, això no té ningú. Ens hem de vendre una mica més. Un petit, va, el Llorenç, fem un petit cada un, però petit, Va, Llorenç. Perquè no em toca. No, simplement, amb el tema dels plafons a posar. Deixa'm fer una reflexió, perquè aquestes reflexions de plafons ja n'hem posat diversos. Però hem de fer una reflexió. Quan diem on els hem de posar, jo sé que amb els tècnics que tenim a l'Ajuntament i quan hem debatut, arribes a la conclusió que els has de posar on la gent... És a dir, si a l'entrada de Sant Benet la gent va en cotxe amunt, automàticament aquest plafó no sé si té utilitat. És a dir, vull dir que ens hem de preguntar, però nosaltres vam optar per posar-ne en algunes places perquè ens semblava que era molt més útil posar-los allà. Simplement és una reflexió pràctica d'on han de ser aquests plafons que ja hi són. Com avui la coneixem, va néixer el 2004 amb aquestes representacions teatrals. L'àrea d'autocaravanes es va inaugurar el 2005 també per reforçar tot això. Per tant, com més potes tinguem, és que no en despreciem cap. La Salènica és important, el llac és molt important, les fonts, patrimoni de Navarcles, que estiguin netes, endreçades, que convidi a anar-hi a passar estones i a passar el rato. Però llavors hem d'obrir camins, hem d'obrir. Jo he dit aquesta frase i la torno a repetir. Sant Benet hi tenim tota la gent. Si fem, segurament hi ha estudis, però per això tenim els tècnics, per això ens hem d'informar, és una cosa més. La Salènica, la Monacàlia, les autocaravanes, tot el que puguem tenir millor, però tenim una cosa tancada i molta gent allà. Per tant, és a més a més. Aleix, l'última. L'essencial en una política turística és definir el model que volem i marcar un full de ruta. I això és important que ens fixem objectius, perquè dir que volem captar tothom és impossible. Hem de marcar unes prioritats i marcar què oferim i activar-ho, perquè no n'hi ha prou de tenir-ho, no n'hi ha prou de senyalitzar-ho, no n'hi ha prou de posar uns cartells. S'ha de comunicar, s'ha de fer molt bona feina comunicativa i s'han de generar productes perquè la gent els vegi, la gent els
es compri i vingui cap aquí. Però això passa per generar, primer de tot, abans de parlar, sobretot generar un pla estratègic de cap on volem anar. I aquest pla ha de ser participatiu i no només hi hem de participar la gent que estem aquí al damunt, sinó que ha de ser un projecte de poble que hem de fer entre tots i totes. Tots i totes hem de decidir cap on volem anar en aquest sentit. Molt bé, passem a una altra pregunta. Anem de cara a l'estiu, avui ens ha espatllat el dia. La pregunta la tenia preparada abans del dia aquest que feia i ja no m'acaba de quadrar, però vaja, aquests dies ha fet caloreta. Com tenim les piscines? Bé. Suposo que ja deuen estar en marxa. Bé, nosaltres pensem que s'ha de potenciar l'espai de les piscines perquè tingui més activitat tot l'any. Millorar les instal·lacions i els serveis que poden donar. Poder es fan moltes activitats, alguna, no moltes no, però hi ha alguna activitat que es fa al centre cultural que potser fos interessant traslladar-la allà a la zona de les piscines perquè són activitats que quan s'acaben de fer es necessita dutxa. I potser fos interessant traslladar-les allà, hi hauria més moviment i hi haurien d'haver-hi més coses. Llavors, millorar-ho sobretot i intentar donar més serveis. I llavors esperem que la gestió del bar se solucioni en breu. La setmana que ve potser en tindrem notícies ja. I si el bar funciona, també hi haurà molta més vida i es podran arreglar moltes més coses. Josep? Sí, tema piscines, evidentment el problema no és del bar. Si allò no funciona, no és un tema de bar. El que creiem és que tota aquella zona s'ha de repensar, a veure què en fem i cap a on l'enfoquem, perquè fins ara anem ficant pedaços totalment independents uns dels altres, o sigui, piscines per una banda, pàdel per una altra, i aquí dirà ara farem una piscina coberta, també ho puc dir, però no ho diré. El que hem de fer és, clar, ofertar més serveis, però el primer, repensar exactament què volem fer allà. Les piscines soles d'estiu no funcionen, o sigui, li hem de donar més activitat durant tot aquest any. Llorenç? Abans he intentat explicar que una de les polítiques de poble és precisament donar el màxim, que s'hi puguin fer el màxim de coses en el poble. De fet, el centre cultural, un dels objectius, entre d'altres, també de desenvolupament cultural, era precisament I parlem a la... tenim la foto de la... Bueno, tenim el fil per randa. Després digui que no col·laboreu. Ui, ara m'ho he carregat jo d'aquí dalt. No, deia que precisament el plantejament del centre cultural és generar activitat de tal manera que la gent de Navarcles pugui fer activitat social a Navarcles. En aquests moments aquí al costat hi deuen haver 500 persones a la setmana fent coses, la mateixa biblioteca que molta gent, que molts nois i joves que anaven a Manresa al casino, etc., ja s'estan quedant aquí perquè a més hi ha algú que ho està fent bé. És a dir, són línies d'actuació de dir, escolta, volem que si potser treballem per aquí i per allà, és veritat, no Navarcles, us he dit tots els pobles, però el que volem precisament és que es generi activitat. Doncs bé, les piscines jo crec que ha de ser exactament el mateix, és a dir, evidentment hem fet inversions molt grosses, només faltaria que haguéssim fet les piscines, ara només s'hagués faltat això, però aquest és un dels nostres projectes, diguem-ne, importants pels propers 4 anys, és a dir, remodelar el tanto i escolteu-me bé, és a dir, la part de l'edifici es tracta de posar-hi allà efectivament activitat durant tot l'any. Ja hem fet una actuació, el tema del pàdel i del tenis. En aquests moments hi ha una persona que ho està gestionant i ja està fent aquesta funció. L'altre dia sortien al Facebook que més de 100 nens ja estaven a l'escola de tenis. I la gent que aquí està fent pàdel sap que ja s'està generant un tipus d'ambient, per tant, moviment a Navarcles, que és el que en definitiva interessa. Què volem fer en les piscines? Nosaltres volem fer una remodelació
que impliqui que a la banda, a l'edifici aquell, hi hagi, primera, per fer activitats dirigides, per poder fer activitats de màquina fins a cert punt. Això ho volíem fer amb el Club Natació Manresa, però no ens va sortir bé. I tercera, una zona d'aigua. Alerta, no parlo de piscina coberta, però sí que el tema de piscina sanitària o el tema de jacuzzis o el tema d'algunes coses d'aigua sí que pot ser en aquest entorn. Això és una inversió petita, modesta, i que ha de permetre que aquest espai esportiu, les piscines, tingui senzillament sentit tot l'estiu. Tot i així, aquest és una petita part de temes, perquè hi ha molts dates d'urbanisme que després comentaré. Carme? Moltes de les famílies que van venir a viure aquí a Navarcles l'any 70 doncs van ser molt convidades pel tema de les piscines. Les piscines en aquells moments eren un pol d'atracció molt important perquè hi havia el reste dels pobles que no en tenien. Les piscines amb el temps s'han anat malmetent i llavors cada ajuntament, en aquest cas em sembla que era l'any 2004-2005, es va fer tot el que és la bassa de la piscina nova. Estic d'acord amb tu, Llorenç, que la nostra actuació passa justament per això, per fer tot un pol d'atracció aquí, que tot l'any funcioni, no només l'estiu, sinó el bar quan es faci la concessió per una banda i per l'altra són uns ingressos per l'Ajuntament, vull dir que la persona que té tota la concessió ingressa cap a l'Ajuntament i també apostem per fer-hi una suma que passaria per un gimnàs, màquines i segurament algun spa, perquè en aquests moments és un atractiu més, justament lligant amb allò que deia d'obrir portes perquè tinguem quantitat d'atractius. Jo m'he descuidat el comerç, el casc antic, quan parlàvem del comerç, ho tornem a parlar, doncs em reservo. Molt bé, Aleix. El tècnic? Són amics. Era l'estoneta que l'he tingut aquí, que l'he tractat molt bé. Ui. Amb la CUP tenim... Parlàvem de piscines. Sí, no, però vull dir que em sonava que se'm sentia molt alt. Amb la CUP tenim molt clar com volem convertir, o què volem fer de les piscines, que és convertir-ho en un espai d'esport i salut. Igual que el centre cultural és la referent, té la referencialitat en temes de cultura, doncs creiem que l'espai de la piscina ha de tenir la referencialitat en temes d'esport i important introduir-hi el concepte de salut, perquè pensem que són dos conceptes que van molt lligats, que estan en expansió i creiem que cal treballar-los i treballar-los bé. Per avançar cap a aquesta línia, primer creiem que és important redimensionar una mica el bar, un bar pensat més pels usuaris d'aquest espai que no pas per la gent de fora, per tant creiem que és interessant redimensionar el bar, aprofitar per convertir tot l'espai de dalt en zones on s'hi puguin fer activitats dirigides, on hi puguin haver espais per entrenadors personals, per nutricionistes, fisioterapeutes, per vincular-ho amb aquest concepte de salut que creiem que és important. I potser una idea que seria interessant que podria funcionar és igual que hi ha els vivers d'empreses on microempreses, petites empreses o autònoms van allà a fer servir aquests espais, hi ha una sala de reunions, un ordinador, una impressora, doncs fer una espècie de viver per això, per entrenadors personals, nutricionistes i fisioterapeutes que amb un lloguer relativament baix poguessin oferir els seus serveis a un cost menor i per tant generar aquesta roda important de la vida saludable, l'alimentació saludable i una vida plena i feliç, que és en definitiva el que tots busquem. Molt bé. Hi ha algú que vulgui afegir alguna cosa més amb el tema piscines? No? Ara mateix. Deixa'm, com que... Digue'm. Torn de rèplica, no? Sí. No, perquè com que no en parlarem, perquè parlem de comerç, de producció industrial i no parlarem de mobilitat i no parlarem de voreres i parlarem de res, deixa'm introduir-t'hi perquè crec que està lligat amb l'esquema principal del que nosaltres plantegem, perquè si no ens quedarà el tema coix. És a dir, el tema és, hem fet coses grosses aquests darrers 4 anys, coses importants, i jo crec que ara toca fer microcirurgia. I per tant, el tema de l'espai esportiu a les piscines és una cosa petita dintre del volum de coses. I aquí nosaltres tenim un pilot de temes de voreres que volem eixamplar, hem començat amb el Sebastià Tosques, Diputació de Cerdana, etc. Podem resoldre temes pendents no resolts del carrer Aragó, etc. Carrer Lleida i Girona, pavimentació de carrers, és a dir, tot un seguit de temes que és l'altre bloc important, que com que crec que no està previst de parlar-ne, doncs em sembla que és important que puguem plantejar que una de les parts d'aquells recursos que hi ha a l'Ajuntament es puguin orientar precisament cap aquí. Molt bé, Llorenç, ara tenim una oportunitat per parlar... Jo és que potser m'he equivocat i he vingut a un míting, he vingut a un debat. O sigui, cada vegada que intervens hablo de mi libro.
Introduïm un altre tema que potser ens donarà joc a parlar d'alguns temes d'aquests que anàvem sortint ara. Com que els periodistes som una mica dimonis i he parlat amb gent, em diuen que el nucli antic, que perd, que s'està buidant, que hi falta, dèieu, coses comercials, que s'havien d'arreglar carrers, que faltava una mica de vida al nucli antic, no? Per tant, comencem ara pel Josep i parlem del nucli antic, a veure com el tenim. Sí. A veure, ja més o menys abans ja havia fet una petita introducció. Amb el tema del nucli antic i comerç, jo ja havia dit que el que cal és fer un pla de protecció d'aquest comerç local. Nosaltres apostem per un comerç que en diem de proximitat, i que no només es quedin paraules, o sigui, les poques botigues que tenim, intentar que no es marxin, que no tanquin i no exclamar-nos quan ja han tancat la parada, perquè l'ajuda ha de venir abans. Com podem fer-ho? Doncs nosaltres plantegem temes des de microcrèdits a mesures fiscals específiques que potser no són grans diners que facin que tanquin o no, però són petits ajuts. Intentar fer un trasllat sempre consensuat amb Ubic i amb el reste de comerciants, perquè aquí no només hi ha una unió de botiguers, hi ha tota una sèrie de comerciants que tampoc hi són a dins, s'ha de consensuar amb tothom, intentar portar aquest mercat que ara el tenim al carrer Pau Clarís, intentar portar-lo cap al centre del poble i intentar sumar aquestes possibilitats de compra que ens les donarien tota la gent que es mou, gent de Navarcles i gent que ve de fora. La possibilitat s'incrementa quanta més gent volta pel carrer. Passem al torn al Llorenç. Clar, aquest és un tema que suposo si jo ara fos l'alcalde de Manresa m'estarien dient exactament el mateix, i si fos l'alcalde de Súria dient el mateix, i l'alcalde de Sallent dient exactament el mateix, perquè en realitat hem passat una crisi de cavall, és de clar, és una crisi de cavall duríssima, que ha afectat especialment o de forma molt important a l'activitat industrial, però també a l'activitat comercial. I per tant, diguem-ne, el problema el tenim. No hi ha cap mena de dubte que el problema el tenim sobre la taula. Tot i així, esclar, dius, home, nosaltres hem fet moltíssimes polítiques per intentar donar un cop de mà amb això. I això no vol dir que surtin bé, no vol dir que surtin bé. És a dir, que van des de l'arreglar el carrer Nou al carrer Ample, pintant zona blava, han creat parquis al cementiri vell pel comerç del Poble Alt, ara en volem fer 2 més, que s'estan negociant al Muntaner i a darrere l'Ajuntament quan per aquell carrer que hem obert que ens permet accedir a parquis més enrere. Hem editat fulletons per donar a conèixer el comerç, perquè una necessitat detectada és que hi ha gent que viu a Navarcles que no coneix el comerç, vam fer un fulletó que el vam repartir tot arreu i per l'Ajuntament, hem fet àlbums de cromos, és a dir, hi ha moltíssimes iniciatives que s'han fet, hem fet contactes amb comerç que volien tancar per intentar que no tanquessin, és a dir, a veure, és clar, és que el que hem de dir és que s'han fet coses. Suficients? Segurament que no. Culpa de l'Ajuntament? Home, és complicat, hem fet gestions en franquícies perquè puguin venir a Navarcles, és a dir, se n'han fet moltes de coses que donen la impressió que no es coneixen perquè a vegades algunes tampoc les estem, diguem-ne, posant sobre la taula. Havíem comprat al màxim el 90-95% es compra a Navarcles, és a dir, hi ha tot un seguit de temes que clar, que no deixa de ser, que no donen a vegades el redespat o que la crisi és general. Jo crec que com que aquest és un problema que no és de partit, i acabo, no és un problema de partit, és un problema col·lectiu, jo proposo que quan ja s'hagin passat les eleccions, que fem una taula de debat sobre aquest tema, intentem diagnosticar bé què és el que passa, i a partir d'aquí intentem fixar les actuacions a seguir, que segurament aniran en aquesta direcció que estem plantejant i algunes que esteu suggerint, que s'ha de veure com es vertebren, perquè donar ajudes. L'administració és molt complicada com vols donar ajudes de forma així indiscriminada, que no és fàcil, però no es pot fer. La realitat és que tenim el comerç molt tocat. Botiga Cobra té molta dificultat per continuar, algunes van tancant, per sort alguna també en sobra. Nosaltres proposem molt seriosament fer tot un pla d'actuació integral. Com el volem fer? El nucli antic, on tenim bàsicament el comerç, que és carrer Nou, el carrer Ample, s'ha de fer una actuació. Per on passaria això, bàsicament? Tenir una bona il·luminació, una bona neteja sempre, que faci goig, endreçat, però llavors fer un pla de rehabilitació i com el voldríem fer?
Si aneu al carrer Nou i les compteu, tenim més de 23 cases buides, amb els seus corresponents baixos. Què vol dir això? Doncs que hi ha uns propietaris que tenen les cases tancades. Nosaltres aquí, a l'Ajuntament, seria facilitador de facilitar amb aquests propietaris d'anar a buscar les ajudes corresponents, siguin a Diputació, siguin Generalitat, i Europa també facilita per rehabilitar aquest casc antic. Per tant, el propietari que pogués rehabilitar, donem feina per una banda, i si el posem en marxa això, podem donar també que pugui llogar-se a lloguers socials, que seria donar vida també al nucli antic. Si donem vida al nucli antic, doncs amb habitatges vol dir que transita la gent, vol dir que hi ha possibilitats del comerç i que la gent es mobilitza. Nosaltres apostem seriosament per això. Al mercat, nosaltres també apostem per, juntament amb la Unió de Botiguers, que sé i en soc conscient que fan molts esforços. Dilluns passat van tenir una reunió amb el CECOP per tenir la màxima d'eines possibles per trobar aquest desllorigador que ajudi a tots plegats. Juntament amb la Unió de Botiguers, i possiblement també faríem una enquesta o una proposta de canvi de dia, de mercat, de dia i de lloc. Segurament per acostar-lo més cap al centre del poble. Si canviem el dia, igual pot ser un dissabte, possiblement, i es mouria més gent, i de lloc. Vull dir, seria una proposta que obriríem a tot el poble. Molt bé. Aleix? Sí, comerç, habitatge, barri vell. Evidentment, el comerç s'ha de protegir perquè el comerç local, el comerç de proximitat, té una funció que va molt més enllà de l'econòmica, té una funció social. És qui manté viu els carrers, és qui converteix un espai en molt més que un simple carrer amb cases. Per tant, primera idea és que cal protegir el comerç local i el comerç de proximitat. Però això no ho podem fer si no ampliem l'horitzó, si no ampliem les mires, perquè cal actuar i cal fer un pla de xoc, un pla estratègic del barri vell, perquè així el comerç se'n pugui beneficiar. I aquest pla estratègic, aquest pla que s'hauria d'orientar al barri vell, crec que ha de ser molt més ambiciós que les polítiques que s'han fet fins avui, molt més ambiciós que les accions que s'estan proposant aquí, i nosaltres plantegem un pla de xoc basat en 4 línies bàsiques. Primer, polítiques d'habitatge. És fonamental que es reocupin els espais, i per això parc de lloguer social, fonamental i bàsic en el context en el que estem, masoveria urbana com una forma innovadora que està funcionant molt bé a Europa per tal de reocupar totes aquestes cases, per tant idees en matèria d'habitatge, polítiques de dignificació a nivell identitari, molt importants també, perquè les emocions, la psicologia, tot això també influeix, i el que proposem en aquest cas és pintar murals a les façanes com a forma de dignificació. També proposem polítiques de promoció econòmica, un mercat de productors de proximitat que es faci al barri vell per generar circulació, una moneda local per fomentar el comerç de proximitat i la dinamització de places i carrers amb música, teatre, exposicions al carrer, perquè anar al barri vell sigui molt més que un passeig i sigui una experiència positiva i gratificant. La moneda ja hi heu pensat la cara o no amb la moneda? La moneda ja heu pensat quina cara hi posareu o no? No, normalment seria una idea com el Chimageur, que és una moneda que funciona a la regió de Baviera i que va amb una sèrie de vales i que és una forma d'incentivar el comerç de proximitat. Era una broma tonta. Ens falta la... A veure, nosaltres estem convençuts que s'ha de dinamitzar moltíssim el comerç amb incentius fiscals. No és que se'ls hi hagi de donar, però sí potser fer-los descomptes, donar-los més facilitats. Hi ha una partida pressupostària que fa ja dos exercicis que no s'activa. Aquest exercici passat, no l'altre, hi havia la de la Fira de la Castanya, que tampoc es va activar, que jo penso que s'havia de posar perquè és molt necessari amb el comerç, perquè se'ns en va per tot arreu. I llavors, per tot això s'ha de treballar estratègicament amb la UBIC i a més fer-hi ser la gent que no estan a la UBIC. Llavors el casc antic. El casc antic diu molt del poble i la degradació actual és molt preocupant. Per aquest motiu és molt necessari començar a treballar tots els aspectes. Si es tarda gaire les conseqüències poden ser pitjors. S'han de buscar subvencions, treure pressió fiscal als propietaris que rehabilitin els edificis, entrar en converses amb els bancs que també hi ha bancs implicats, i a mesura que es poguessin anar rehabilitant, llavors, això que deien, es podrien fer pisos per jovent que donarien molta vida al barri i que podrien haver botigues. Però això jo penso que si ens entretenim gaire, poder no hi serem a temps. La degradació és molt gran.
Si em permeteu, ara us volia fer una mala passada, perquè com que el temps ens el anem menjant i no arribarem a totes les preguntes que havíem preparat, n'hi havia una que feia referència a les polítiques d'habitatge. En el cas ha sortit un parell de cops. Si els altres tres hi voleu dir alguna cosa amb les polítiques d'habitatge, habitatges per joves, si és que hi ha d'haver alguna política especial o no. Digues. Quan ha dit el Llorenç que les subvencions directes no es poden fer, els microcrèdits existeixen, el Consell Comarcal els ha fet. Si allà els han fet, aquí els podem aplicar. És una altra voluntat política de voler-los fer. I el tema de rehabilitar, existeixen aquestes partides? Realment ara hi ha diners per fer això? No, les partides per buscar subvencions, per rehabilitar façanes, ara mateix n'hi ha? O només ho diem per dir-ho? És que em sembla que no n'hi ha. A veure, els microcrèdits que esteu dient, l'Ajuntament ja van sortir unes línies de Diputació i ja vam ofertar, és a dir, ja hem fet iniciatives d'aquest estil. És a dir, clar, a veure, ja sabia que això una mica el debat va per aquí, és a dir, tot es pot fer. Clar, jo si he dit coses que s'han fet és simplement perquè algunes coses ja s'han fet, es fan. Es poden fer més i hem de fer més, sense cap mena de dubte. Hi ha debats que un ja els ha portat, o sigui, per exemple, el debat sobre el mercat. El debat sobre el mercat a mi em sembla molt bé, però canviarem el mercat de lloc. Evidentment, està clar quin és el lloc, només n'hi ha un de lloc per fer el mercat, que és al voltant de l'Ajuntament. Bueno, sí, es pot fer, el faràs al voltant, però si tu vols anar a incidir en el casc antic, una de les propostes que feia l'UBIC, i això se m'ha plantejat, i n'hem parlat i ho hem debatut, i jo estic pel debat aquest, però esclar, jo penso que també hem de ser conscients que l'enrenou brutal que porta per tots els veïns, o sigui, no és que em digui que no, és que hem d'analitzar, perquè clar, ara estem parlant de comerç, però segons quines coses tenen altres repercussions, i per tant hem d'analitzar bé què repercuteix. Esclar, quan tu estàs en el govern i has de prendre decisions, quan vols posar-t'hi, llavors tens dificultats. Clar, aquí es parlava del tema dels locals socials. Ja hi hem entrat en contacte amb els locals socials, amb els locals de lloguer que hi pot haver al carrer Nou. És a dir, totes aquestes coses n'hem fet moltíssimes de coses, d'iniciatives, no? El que tenim un problema de fons molt seriós és un problema no de Navarcles, és de tot arreu. I per tant aquest és un tema que demana que ens assentem i anem fent polítiques com les que hem fet i esperem millorar resultats. Però, clar, la realitat és, en aquest cas, molt difícil, conseqüència de la crisi. Per tant, podem fer. Hem fet i els resultats són els que són i hem de continuar fent. I per això dic que assentem-nos, debatem-ho i anirem veient fins on arribem. Deures pendents per després del 24 amb aquesta taula que proposaves. Canviem de tema, entrem en una altra qüestió que segur que tots els navarclins també esteu pendents de veure com es resol, que és el tema de l'ambulatori, o del CAP. A veure una mica quina és la proposta que hi ha de cada grup per tenir una solució perquè en aquests propers 4 anys sí hi hagi un CAP nou a Navarcles. En aquest cas ha de començar un altre cop en Llorenç, no? Has començat tu l'últim? Sí. A veure, ho plantejarem amb unes quantes preguntes i crec que quedarà molt clar. Navarcles necessita un nou CAP? Sí, ja fa temps que el necessita, no és d'ara, és un tema que el portem arrossegant des de fa molt de temps. Qui ha de fer el nou CAP? La Generalitat de Catalunya. I amb la crisi econòmica des de l'any 2008 té l'aixeta totalment tancada perquè destina els diners a altres temes. Ja hem tingut diferents reunions amb sanitat i la resposta sempre és la mateixa. Tercera pregunta, tenim terrenys per fer el nou CAP? Sí, el tenim. On? Va ser cedit anticipadament per Dresca, ja està escrit en el registre de la propietat, finca 5.543, tomo 3.024, llibre 144, fol 94. Està qualificat urbanísticament, és a dir, apte per fer el CAP? N'està, efectivament, n'està. Per què encara no s'ha cedit aquest terreny a la Generalitat? No l'hem cedit perquè la Generalitat ens ha dit que no ens dona el CAP i perquè estàvem esperant si des de Dresca ens han de pagar l'urbanització, si ens la paguen o no ens la paguen. I també he de dir, siguem sincers, perquè hi ha un altre problema que en aquests moments estem acabant d'analitzar, que els resultats no són dolents, que és el tema de si pot estar alguna cosa contaminat o no. Hi havia l'any 2007 terrenys per fer el CAP, com aquí s'ha afirmat de forma reiterada. L'Ajuntament tenia terrenys per fer el CAP? No, no els tenia. L'Ajuntament mai va registrar cap terreny per fer el CAP. Però el que està clar és que el CAP s'ha de fer i crec que la nostra proposta és fer-lo. Si no hi ha algun problema que ens ho acabi de complicar, en els terrenys que tenim, al final del carrer Piscines,
Lluís Companys, que em sembla que és on s'hauria de fer. Carme? Necessitat del CAP, completament d'acord. Jo crec que tots els programes que estem aquí, em sembla, poder l'Aleix, no sé si em parles d'allò, però en tot cas estem d'acord que es necessita un ambulatori. Tenim els professionals adients, però ens falta la casa. És veritat que la Generalitat, en aquests moments que passa, doncs ell té la responsabilitat de construir l'ambulatori i estem en un moment difícil. Però per això la imaginació, el poder. Nosaltres estem amb la disponibilitat de trobar un finançament adequat per poder-lo fer. Com? Amb idees imaginatives. Per exemple, segurament que vosaltres coneixeu Súria i teniu relació. Súria va fer l'ambulatori, o sigui, l'Ajuntament va portar a terme en una legislatura l'ambulatori, pagant-lo ell i rescabalant aquests diners paulatinament de la Generalitat. Segurament si ens el fa la Generalitat ens posem a la cua de tot, perquè l'any 2006 i el 2005 se li havia demanat i la Generalitat ens havia concedit uns diners per poder-lo fer. A partir d'aquí hi va haver-hi canvi d'Ajuntament, es va fer un canvi també d'ubicació, ja dient els llocs, primer Casa Aguilar, després el Centre Cultural, un espai determinat, després a Adresca, però la realitat és que en aquests 8 anys no s'ha fet. Nosaltres pensem que és una necessitat, el finançament dic que el trobarem com aquesta fórmula que ha fet Súria, que ho ha pagat ell. Si aquí hem sigut capaços en una legislatura de fer el centre cultural, doncs Navarcles també pot adelantar els diners per fer l'ambulatori i anar rescabalant paulatinament això. Terrenys tenim ullats nosaltres i ubicats bé, a propet d'allà on el tenim l'ambulatori per poder fer el CAP. Però no el direm aquí, sabeu per què no el diré? Perquè l'Ajuntament l'ha d'ofertar a la Generalitat. I ha de ser la Generalitat qui digui que aquella ubicació és l'idònia per poder-ho fer. Per tant, possibilitats de fer-ho físicament en un lloc determinat n'hi ha, finançament també, i ens veiem en cor de fer-ho amb aquest model que he dit de Súria. Sí. Deixem-ho una mica per després, fem una ronda després i tornem a insistir. Passem a l'Aleix? Sí. Va, Aleix. Sí. A veure, jo crec que tots aquí presents creiem que cal fer un CAP nou, vull dir, això és evident, i que el paga la Generalitat, vull dir, a més, és un motiu de més per dir que s'ha de fer, però clar, jo crec que hem d'anar molt en compte per no generar falses expectatives, perquè estem jugant i el que diem hem de tenir fonament de què ho volem fer. Evidentment nosaltres creiem que s'ha de fer un CAP nou, s'ha de fer els terrenys. Ara el Llorenç avançava una cosa de contaminació, crec que això és important que després en parlem, perquè fa temps es va encarregar un estudi de contaminació dels terrenys tota la zona on hi havia hagut l'antiga TIPSA. Sembla que fa poc han arribat els resultats i per tant hem de tenir en compte això, i és un tema que potser estaria bé que ens sentéssim i en parléssim tots plegats, però la ubicació, així sense tenir en compte aquest tema de contaminació, de si és o no hi és, doncs ens sembla correcta la de la Tresca per la ubicació, i evidentment ens comprometem a moure tots els fils, a tocar totes les tecles i a fer-nos lo pesats que ens haguem de fer perquè això es faci, i es faci quan abans millor. Vull dir, aquest és la nostra proposta i el nostre projecte. Ara bé, creiem que es poden fer moltes més coses amb salut. De fet, el CAP és el final d'un recorregut, és el lloc on vas quan tens una dolència, quan tens una malaltia i quan tens una malaltia. Creiem que l'Ajuntament ha de fer polítiques molt més actives en prevenció. I aquí sí que és una cosa molt simple, que depèn només de la voluntat i que podem fer d'una manera molt simple. Per tant, insisteixo en el tema de la prevenció, insisteixo en la formació permanent en temes de cura, benestar personal, per apoderar la persona amb uns coneixements mèdics que mica doncs s'han anat perdent. Perquè no em pugi la pressió, ho passem a la Conxita. Nosaltres és una prioritat per nosaltres i a més pensem que encara que ho hagi de fer la Generalitat, de la manera que hem finançat el centre cultural es pot finançar el CAP. Hem tingut alguns contactes també i es pot fer. Es pacta un conveni amb la Generalitat i es pot construir el CAP. Hem fet l'esforç del centre cultural i és molt important, però hem de pensar que al centre cultural hi anem, i és molt important anar-hi, però hi anem els que volem. I al CAP hi va tothom. O sigui que si l'esforç s'ha fet, hem passat 2 o 3 exercicis d'aquests últims 4 anys que hem anat ben justets
degut al que s'ha hagut d'anar pagant del centre cultural. Doncs jo penso que aquest esforç s'ha de fer encara molt més ràpid pel CAP, que és molt més important. Al CAP hi ha d'anar tothom, al centre cultural hi anem els que ens ve de gust. I llavors, de passo, ja que estem ficats, perquè a nosaltres ens està bé allà on dieu que s'ha de fer, on hi ha els terrenys, donem-nos a pressa per descontaminar tot allò i per fer una actuació ràpida allà, perquè tant si s'hi fa el CAP com no, allò és patètic. Tot allò degrada tot el poble de Navarcles. Josep. Jo reiteraré el que han dit, realment dir que no fa falta és una obvietat. El terreny on es preveia de fer, sí, perfecte, però clar, el problema és que no depèn de nosaltres. Depèn que tota aquella zona primer se sàpiga de qui és. Descontaminar tampoc és casa nostra. El que sí que haurem de fer és enterar-nos ben bé de com està aquest tema, tocar les tecles que toquin, però preveient que això s'allargui amb el temps, potser ens haurem de plantejar de buscar una altra ubicació. Perquè si això passa 1, 2, 3, 4, 5 anys, no podem estar sempre esperant aquells terrenys, no sabem quan realment els tindrem. Alguna cosa... Tampoc no ens hem de tornar bojos, de moment tenim el servei, més o menys dolent, però el tenim. Fer-lo perquè sí, també creiem que també hem de pensar com s'ha de fer, tot i que no l'hem de fer nosaltres, més funcionalitat o més contingut de serveis, també se n'hauria de parlar. Hi havia la Carme que l'hem deixat a mitges, hi ha algú més que vulgui intervenir? Carme, ja està dit. Hi ha alguna cosa més del CAP? Avancem molt ràpid. Efectivament, sí. És a dir, en aquest cas hi ha un terreny que està perfectament organitzat, hi ha algun parell de temes a resoldre, i que sí, s'ha buscat una altra ubicació, que existeixen altres ubicacions. Però, diguem-ho clar, és a dir, depèn de la Generalitat i, clar, segons quines aventures financeres s'han d'analitzar. Si us sembla, teníem un parell de preguntes més, però ens en anem una mica enllà. En faríem l'última, que pot ser molt ràpida, que si parlem una mica d'una instal·lació que fa molt temps que teniu, que és l'Institut, a veure si ens sentim còmodes o no ens sentim còmodes amb l'Institut que tenim. I després, el que faríem per acabar ja el debat i per no allargar-nos molt és que us donaríem un parell de minuts a cadascun dels representants perquè pugueu explicar ja tot allò que teniu al PAP i que heu d'explicar avui amb els vostres electors. En aquest cas, em sembla que ha començat abans el Llorenç, ara començaria la Carme, a veure com tenim el tema de l'Institut, si sentim còmodes o no amb el servei que tenim ara. Si vols, introdueix-li tot i ens ho mengem tot de cop. Havíem de parlar d'instituts i policies en les dues últimes preguntes, per tant... No va junt, no va junt, Va. No va junt. Bé, institut. Nosaltres a l'institut hi ha dos temes que hem estat parlant. Per una banda, es podria demanar a la Generalitat, però també és competència de la Generalitat, doncs l'hora de fer algun possible mòdul, algun mòdul determinat, però això depèn de la Generalitat. Segurament lligant amb algunes coses que deia l'Aleix o la Conxita, d'algun ofici que s'està perdent, etc. Vull dir que això és una de les coses. I poder una altra per ser operatius i optimitzar els recursos que tenim el pavillonet que diem de l'institut, igual també amb converses amb el departament, si poguéssim optimitzar i que es pogués utilitzar de cara al poble, perquè ara només s'utilitza unes hores determinades i que es pogués donar més joc amb això. Jo m'agradaria... Vols dir alguna cosa a la policia? Sí, vull dir una cosa a la policia. Nosaltres apostem... Nosaltres tenim 7 vigilants en aquests moments, el cos de vigilants en tenim 7, nosaltres apostem per una policia local. Per què? Primera, per donar-los més competència, per donar-los més formació, perquè tinguin fe pública. I què en traurem els navarclins? Doncs una de les coses que en traurem, que puguem tenir els serveis mancomunats amb altres municipis que són de la comarca. I vull posar un exemple, per exemple, amb aquests serveis mancomunats podem tenir una grua que ens pot resoldre moltes coses. Potser a les 7 del matí lleves i amb aquell gual que pagues religiosament si tens un cotxe. Avises els nostres vigilants i els vigilants el que faran serà posar una multa, però no et resoldran el problema. Si tenim això mancomunat, podrem tenir aquest servei de grua i poder-ho retirar. Una altra de les coses que, si tenim aquesta policia,
doncs ens solventa sobretot a l'hora de fer una denúncia o d'un parte d'accident, no haver-nos de desplaçar cap Navarclina cap a Manresa amb els Mossos d'Esquadra, sinó que ho podem fer des d'aquí. Ens és important valorar això. Volem més seguretat, que els tinguem molt formats, perquè tot i que som un poble petit, i tots els pobles de la comarca, donat que aquí ha anat sortint l'exemple d'altres pobles com ho tenen, pobles més petits que nosaltres, com Navàs o Artés, ho tenen. Apostem. Vinga, Aleix, tema institut primer, si vols dir alguna cosa de policies també. Barrejar joventut i policia crec que en un mateix espai és si més no, perillós. Estem fent el... Sí, ja, però han acabat cada el mateix. Passat. En tot cas, intentaré ser breu en les dues coses, perquè suposo que després hi haurà torns de rèplica també. Tema institut. D'entrada cal continuar i incrementar el treball que s'hi fa coordinadament des de serveis socials, des de joventut, per tant és una peça que tenim allà, és una part dels equipaments educatius i per tant cal treballar-hi el més coordinadament possible, definir polítiques educatives de poble, implicant-nos molt més amb la xarxa i el desenvolupament comú que és Navarcles. Respecte al que deia la Carme, l'espai polivalent, nosaltres fa molt temps que venim insistint que a Navarcles falta un espai polivalent. Sempre hem pensat també que la pista on ara actualment hi ha la carpa seria un lloc ideal per fer-hi aquest espai. A més també convindria utilitzar el pavillonet, però cal sobretot un petit espai amb estructura metàl·lica perquè celebracions, festes, coses que com a poble fem, estem mancats d'aquest espai polivalent i creiem que arriben a un acord amb l'institut, a veure quina part es paga, o el departament, quina part paga quina, doncs seria un espai que ells podrien disfrutar i que nosaltres també podríem disfrutar perquè en definitiva ha de ser un joc on tots hi sortim guanyant. I ara punt a part i tres línies avall, policia, vigilants municipals. D'entrada, el nostre model, en aquest cas, és un cos de proximitat, el més de proximitat possible. I creiem que ara mateix ens ofereix molta més proximitat als vigilants municipals que no pas la policia municipal. Per tant, apostem per continuar mantenint el cos de vigilants municipals. A més, Navarcles és un poble que està relativament a prop de Manresa, de manera que la resposta dels Mossos és bastant ràpida, amb poca delinqüència i problemes de seguretat, un poble molt compactat, que no té urbanitzacions, un municipi de 6.000 habitants, per tant creiem que concepte de proximitat i estructura urbana, estructura de poble, doncs creiem que ara mateix el sistema de vigilants és necessari. Això no vol dir que ho dic després. Va, Conxita. L'institut ha de ser un IES batxillerat, sense cap dubte. S'han de fer els tràmits que calgui i s'ha de convertir en un IES batxillerat. I llavors treballarem per tenir totes les escoles reunificades. Segurament no serà possible en una legislatura. Si s'ha de fer amb dues, es fan dues. Fa molts anys que les escoles estan abandonades i no s'hi fan actuacions. Podria ser que ens trobéssim, com ha passat amb el pavelló, que, ui, què passa ara? Correm-hi tots. S'ha de concentrar tota la zona escolar de totes les edats. I llavors, el que és de màxima urgència, però ja que s'han de fer els contactes i els tràmits que facin falta, és el menjador escolar, un menjador a l'Escola Vermella. S'ha d'acabar que els nens petits hagin d'anar cada dia amb pluja, amb vent, amb sol o amb pedra, d'una escola a l'altra. Això s'ha d'activar, però ja, per nosaltres. En quant a la policia, nosaltres volem policia local perquè és molt necessari, és invertir en seguretat, amb els temps que estem, i benestar per tots. Llavors, el cos de policia local no ha de servir per vigilar o sancionar o reprimir, sinó també ha de servir per fer prevenció i educar. Ja he sigut breu. De l'institut, nosaltres no el desmembrarem del tema d'ensenyament. O sigui, primer, que és un tema del Departament d'Ensenyament de la Generalitat. Nosaltres aquí poca cosa podem fer. Volem incidir també amb l'altre que sí que és nostre, que és la llar d'infants. O sigui, la llar d'infants sí que és una competència directa de l'Ajuntament. I igual que amb l'institut, el que hem de garantir és la qualitat de l'ensenyament que s'imparteix allà dins. I hem de consensuar mesures amb l'institut, amb les AMPAs, amb l'AMPA del Tinet i preveure les possibles mancances, recolzar, ajudar i ampliar ajuts amb partides específiques del pressupost municipal.
Es fan coses a l'institut com el projecte de llibre verd, doncs incentivar aquest tipus de cooperació que significa intercanvi de llibres entre famílies. I consensuar amb la direcció del centre més ajudes amb possibles projectes destinats a nois o noies que puguin tenir un risc d'exclusió social. Una cosa sí que tenim clar, és que nosaltres no volem ser intervencionistes de cap mena d'ensenyament que es faci allà dins. El que sí volem ser és col·laboradors necessaris. O sigui, no volem impartir cap norma. Els professionals de dins són els que han de decidir. Nosaltres l'únic que hem de fer és recolzar-los, amb tot el que puguem. Tema de policia. Nosaltres el programa ho tenim molt clar. Hem d'apostar i creiem que Navarcles no és un poble on es visqui una inseguretat manifesta. Tenim prou amb un cos de vigilants municipals tal com ho tenim ara. El que sí creiem és que se'ls ha de formar i se'ls ha d'incentivar perquè puguin resoldre millor i amb diligència les tasques que tenen cada dia. És més, el tema de la policia local no és obligatòria fins que la població no té més de 20.000 habitants. Estem coberts amb 7. Es poden reajustar horaris. El que no podem fer és tenir franges horàries que estan desassistides per aquests policies, però tot això ja ho podem fer. La llei de policies locals, que és la 16/91, a l'article 13, preveu totes les competències que té aquesta policia. El que hem de fer és exprimir-les al màxim. O sigui, en tenim prou. Fem després el torn de rèpliques. A veure, amb el tema de l'institut, jo crec que és un tema que n'haurem de parlar molt, perquè és un tema que en el seu moment vam fer fins a 16 anys, evidentment no hi ha massa crítica per arribar fins a 18 i tenir un institut on hi és, i això porta algun tipus de problemàtiques que jo crec que caldrà abordar molt seriosament. No és resoldre, farem un mòdul... No, el tema és molt més complex, probablement s'ha de replantejar la relació amb Sant Fruitós amb el tema de l'institut i més coses. Pavillonet, ja tenim un conveni, és que realment a mi em sap molt de greu que, clar, és veritat, ja hi ha un conveni amb l'institut i per tant les entitats ja el fan servir, és del bàsquet i juga moltíssim allà, és a dir, ja l'estem fent servir i si en fan activitats perquè hi ha un conveni en què l'Ajuntament ajuda a determinades coses de manteniment i a canvi es pot fer servir el pavillonet, amb les limitacions que té. Estic d'acord amb l'Aleix, la pista poliesportiva que ara hi hem posat la carpa, jo crec que quan marxi la carpa, de fet ja vam pavimentar amb aquesta idea, hem d'arribar a un conveni perquè jo crec que hi ha un tema pendent a Navarcles, és el tema de l'esport lliure, el que són aquestes pistes poliesportives d'accés lliure, la Planota n'hi ha una, que hem de millorar algunes coses i jo crec que aquí hem de també que sigui d'accés lliure. Vigilants i policia local. Mireu, jo crec que això és un fals debat. I a més, en aquests moments ja la Generalitat està elaborant una nova llei de policies de Catalunya amb el que veurem com aquesta diferència que hi ha entre policies i vigilants, a veure com queda. Per tant, jo en aquest sentit no soc del parer de tocar absolutament res, a l'espera també de què passi amb aquesta qüestió. Tot i així vull fer dues reflexions. Mireu, Navarcles té 7 vigilants, costen 240.000 euros. A Sant Fruitós, a Sallent, a Sant Badó, casos que conec força, en tenen 14 més algun mando que hi ha aquí. El cost s'enfila a 650.000 euros. És a dir, entre 260.000 i 300.000 euros més del que ens costa actualment. Si fem aquest pas, ens gastem 300.000 euros més, oblideu-vos de diners per poder invertir, si a més baixem els impostos i fem no sé quantes coses més. Però vull dir-vos una altra cosa. Però no, perquè clar, algú pot dir, aquest com que sempre li obsessionen els números, no, és veritat, m'obsessionen els números, ho sento. Algú pot pensar que només em preocupa l'economia i no la seguretat. Doncs mireu, doncs no. Cada 4 mesos, o 5, depèn, al meu despatx se m'hi han presentat els caporals i els mandos dels Mossos d'Esquadra. I a sobre la taula em posen les estadístiques. És a dir, a veure què és el que passa a Navarcles, que és molt important, perquè a partir d'aquí vas veient per on van venint els problemes i com els podem prevenir, i què passa als pobles del costat. Aquesta informació que es pogut fer pública no la hi fas per... Ara hi tenim Streaming, Regió 7, però jo diré algunes dades. A Catalunya hi ha 70 fets delictius per 1.000 persones any l'any 2014. 70.
Barcelona 115. A la nostra comarca, aquests pobles que tenen 14 guàrdies, 51 per 1.000. Navarcles, 22. Com podeu imaginar, jo crec que el que us he dit abans, dels diners, és a dir, amb aquestes quantitats, parlo de seguretat, hem d'anar al tanto. I tercera reflexió, i en aquest cas estic d'acord amb l'Aleix, que és el tema de la proximitat. Els vigilants donen proximitat. Els policies locals es dediquen a fer polítiques de prevenció, en fi, el que ens fan els de Sant Fruitós a la rotonda de baix, que a més una vegada he tingut de trucar a l'alcalde perquè ja n'hi ha prou, que ens fotin moltes allà. Conxita, que t'havien quedat un parell de coses. A veure, parlem de les escoles i parlem de la Generalitat, que és cosa de la Generalitat. Bueno, potser hauríem d'apretar una mica, perquè, a veure, a Sant Fruitós hi ha 2 escoles públiques i una privada. A Sant Padó hi ha 2 escoles públiques i una privada. I aquí anem dient, és que això és de la Generalitat. Home, poder toca moure'ns una mica per endreçar les escoles. S'ha dit que és de la Generalitat. Sí, ho dius, si no ho has dit ara ho has dit més vegades. I llavors parles dels policies, sí, parles dels policies que amb 10, aquí a Navarcles no necessitem 14, amb 10 segurament que passaríem i la quantitat es rebaixaria molt. I aquests pobles que tenen tants policies i que volten tant tenen polígons que nosaltres no, i els policies podrien estar més per la seguretat de la gent. Crec que el debat de la policia és completament inútil, perquè cap de nosaltres som experts en seguretat ciutadana. És veritat. Cos de policies o vigilants, és mentida que els policies facin una sèrie de tasques i els altres són de més proximitat. No, poden fer la mateixa tasca, però clar, jo no soc un expert en això. Policia i joventut, doncs, perdona que discrepi, jo no soc policia, però pot lligar perfectament, perquè els policies no només els hem de veure com una figura repressora. Aquests policies que dius que no lliguen amb la joventut fan campanyes d'educació vial i van als col·legis a ensenyar als nens com s'han de comportar per anar als carrers. Completament d'acord amb el que deies tu, Josep, amb aquest tema de la policia fa una tasca preventiva que els vigilants en aquest cas no fan. També d'acord amb tu, Conxita, amb el que dius del polígon. Nosaltres no tenim polígonos per cobrir, però jo vull fer una reflexió. Quan tu a nivell personal vols tenir més seguretat, normalment es contracta una alarma privada. I això és a costa d'una despesa familiar que té la família. Però per què es fa? Per tenir més seguretat, per tenir més cobertura en totes les coses. Les estadístiques que ens han dit ja ens les creiem, però pensem que va més enllà de la funció repressora que tu has vingut a posar que la policia. La policia local és policia de proximitat, amb tasques preventives, de promoció de la salut, i lliga amb moltes més coses. Ens pot donar unes eines molt importants. Nosaltres apostem per això. Brevíssim, brevíssim. Cada un molt breu, Va, que acabem. Valeix. Era una broma, de joves i policies, ara que ningú se m'ho prengui malament. Joves i policies, Però jo crec que no és estúpid parlar-ne, perquè encara que no siguem experts en seguretat ciutadana, però jo crec que al darrere del model o darrere d'aquest debat hi ha un model de policia que volem, i això sí que és interessant que ho tinguem clar. I en aquest cas el nostre model és el model que aposta per la policia de proximitat, i això, el model de proximitat te l'ofereixen molt millor els vigilants. Però, i això sí que segueixo amb el que m'he quedat abans, que volia dir-ho, és que evidentment tot és millorable i cal millorar coses. D'entrada cal garantir que aquesta coordinació permanent amb altres cossos, sobretot Mossos, sigui el més eficient possible. Abans es comentava també el tema de la formació. Hem d'impartir, cal que es millori la formació en temes d'autodefensa per la pròpia seva seguretat com a persones, però temes de mediació i també d'intervenció comunitària. Cal potenciar aquest rol de mediació i intervenció. Cal que facin més política o surtin més al carrer i menys oficina, descarregar una mica d'aquestes feines d'oficina, per tant que estiguin més allà al carrer, més intervenció, més proximitat, més comunitat, i a més que també potenciar el rol informador, és a dir, que puguin servir també per nexe d'unió entre la institució, entre l'Ajuntament i els ciutadans. Res, amb la brevetat. Molt breu. Molt breu perquè, a
A veure, insistim en la idea aquesta de la proximitat. És a dir, el 95% de les coses que passen a Navarcles, que m'arriben a mi, amb els informes que em fan els vigilants cada matí, el 95% són coses de mediació, coses de conflictes de veïns que un té la música massa alta, l'altre que el gos li borda no sé quantos, l'altre que ara estem de bisons, ara tenim el poble infectat de bisons que els hem hagut d'anar a caçar nosaltres, anem a caçar gats per després esterilitzar-los. És a dir, el 95% de les coses és això. I a més, aquests vigilants són fonamentals pel tema de festes, d'aquest tipus de suport. Tots els alcaldes que han fet aquest canvi cap a la policia local, els hi apareix un problema, deixeu-m'ho dir, els hi apareix un problema que és que automàticament quan la gent porta una pistola, la seva lògica passa a ser una altra. I aleshores la proximitat desapareix perquè es creu que s'han de fer funcions que en realitat la demanda del poble jo crec que encara no necessita. I a més, ja els arguments que hi ha. Moltes gràcies. Deixem-me aquí. Faríem aquest últim speech de cada un per dir una mica què voleu, per què us han de votar aquest diumenge, que això ja està molt a la vora. Ara em Jerry. El primer de tot és, el que vull agrair és l'assistència de tota la gent que heu vingut aquí, perquè aguantar 2 hores d'aquesta xatxera s'ha de tenir valor. Dit això, el que sí que voldria dir és que la nostra formació, Iniciativa per Catalunya Verds, i jo mateix amb ella, basarem les nostres actuacions, ara us parlaré bàsicament de programa, o sigui, això que us explico no és res nou, està ficat al programa que tenim. El primer i número 1 són les persones, com no podia ser d'una altra manera, l'altra pota que ens vertebra és el medi ambient, l'ecologia, i una que ho engloba tot i amb la que volem fer una pedra de xoc és la participació ciutadana i una transparència, però realment que sigui activa, que no es quedi només amb un paperet. O sigui, això s'ha de fer no només dir-ho cada 4 anys, sinó practicar-ho dia a dia. Honestedat i transparència al servei de tota la gent que ens ha de votar. Per què volem ser presents a l'Ajuntament? Perquè ens veiem com una eina i un instrument. Com? Doncs volem debatre i discrepar i arribar a acords. O sigui, aquí es tracta, si ens creiem una mica aquesta paraula que s'anomena sempre que és democràcia, es tracta d'això, de tenir diferents punts de vista i posar-los en comú amb el reste de gent. Segurament no tindrem els mateixos punts de vista, però hem d'arribar a acords perquè no ens podem permetre el luxe de que això s'encalli, o sigui, per discrepàncies internes. Què volem fer? Doncs construir un poble millor per persones, no clients. I volem comptar amb la vostra opinió cada dia, no cada 4 anys. Som necessaris? Creiem que sí, més que mai. No volem monopolis de poder municipal. Creiem que no és tot blanc o negre, hi ha molts matisos i tots s'han de tenir en compte. I aquesta pluralitat que algú diu que no és bona precisament és això, aquest poble, la pluralitat que existeix, no tothom pensa igual. La cultura del pacte, hi creiem, és plenament vigent i ha de servir a tothom i no només a un partit. A més, creiem que calen cares noves, amb idees i maneres de fer política a l'Ajuntament. Cal una regeneració de les maneres de fer. I ja acabo. Per tot això, el que sí que demanem és el vostre recolzament, que ens voteu directament i que feu possible, com diu el nostre lema, un Navarcles d'esquerres, ecologista i que compti de veritat amb les persones. És el torn de Conxita Padró. Els representants polítics hem de representar amb dignitat, treball i honestitat a la resta dels ciutadans, responsabilitzant-nos de tots els nostres actes i retre comptes. La transparència ha de ser real i no només formal. La ciutadania ha de conèixer no només les decisions que es prenen, sinó també els motius pels quals es prenen. La transparència és qualitat democràtica i, a més, és garantia d'eficàcia. Si l'Ajuntament és eficaç, pot ser transparent. Si és transparent, ha de ser eficaç per força. També és molt necessària la participació i la col·laboració de tothom. I és molt contraproduent el bipartidisme que hi ha a Navarcles que dura masses anys.
I per això porta una manca de planificació i voler lluir obres de govern. Per això us demanem que ens doneu confiança votant-nos per fer aquest canvi tan convenient per Navarcles i treballarem en serietat per no defraudar-vos. També, en aquests moments tan transcendents, reiterem el compromís amb l'Associació de Municipis per la Independència. Farem efectiu el compromís que ha signat la candidatura d'Esquerra Republicana de Catalunya a Navarcles, com l'Ajuntament ens posarem a disposició del Govern de Catalunya pel que consideri oportú per la Constitució de la República Catalana. També farem efectiu el compromís signat amb la sobirania fiscal, que serà una eina fonamental per a la construcció d'un nou país, que començarà als nous ajuntaments. Ho farem. Bé, jo em sap greu, però no us demanaré el vot. Crec que hi ha tots suficientment madurs per veure programes, comparar-los, mirar quines propostes tenen uns i quines altres i decidir en funció de les vostres prioritats i del que encaixa a vos més amb la vostra manera d'entendre el poble, el món i la societat. Sí que m'agradaria, però, fer una reflexió. Mireu, jo tinc 31 anys i des que tinc ús de raó he vist un poble fracturat, he vist un poble dividit. O eres d'uns o eres dels altres. O el que és pitjor, o anaves contra uns o anaves contra els altres. I això no ens ha portat absolutament res de bo. Al contrari, enfrontaments, baralles i disputes que es anaven retroalimentant i els perjudicats sempre érem els mateixos, els navarclins. Creiem que aquestes eleccions s'assemblen massa a un capítol ja viscut d'aquesta història i creiem que és un bon moment per passar pàgina. I si creieu que la CUP som dignes de fer aquest pas, passar pàgina i avançar cap a aquest futur que nosaltres que volem que sigui pròsper, lliure d'enfrontaments, baralles, un futur en definitiva que el que volem tots aquí al damunt, el que voleu aquí baix, és que sigui millor per nosaltres, pels nostres fills i pels nostres nets, perquè aquí el que calen són governs dialogants, governs que parlin amb tothom i governs que mirin en el benestar comú. I aquest és el comú denominador amb el qual hem d'avançar. Res més, agrair molt a la vostra assistència, agrair també sobretot a la gent de Debat Teatre que hagin muntat aquest debat. En democràcia hauria de ser molt més normal fer debats d'aquests, esperem que sigui el primer d'una llarguíssima llista de debats en la qual la confrontació d'idees, de models i de pobles sigui la normalitat. Moltes gràcies. Carme Alòs, teva paraula. Som un equip que barregem una mica l'experiència, un equip nou i valent, que implicats amb Navarcles i amb el nostre país Catalunya, que hem signat el compromís de l'Assemblea Nacional de Catalunya per ajudar a fer un país independent i amb sobirania. D'alta qualificació personal i professional que volem revertir amb el dia a dia de l'Ajuntament, cada un amb les regidories que tindran encarregades i encomanades. Un equip valent, amb talent, creatiu, amb persones de paraula i que treballem amb el cap i amb el cor perquè estimem Navarcles. Els nostres eixos són tres, bàsicament, persones amb tot això que significa, des dels més petits fins als més grans, ampliació de l'esplai, el nou ambulatori, ajudes a totes les famílies perquè cap nen quedi sense fer un extraescolar, amb tot aquest ventall, ajuda a les persones grans, tenim un índex d'envelliment més gran del 18%, necessitem augmentar i promocionar tot el tema del que és l'atenció social. L'atenció social és atenció, prevenció i promoció. De l'ambulatori també es fa molta promoció. Les vacunes és promoció. És aquella persona que és diabètica, se li ajuda perquè faci tot el seu camí per controlar-la. L'economia, bàsic. Mireu, si fem molta política social i molt benestar, però ens descuidem l'economia, perdem l'eix essencial. Quan una persona, una família, cobra un salari digne i té feina, segurament no ve a l'Ajuntament ni a demanar aliments, ni que se li ajudi per la pobresa energètica o perquè ha de pagar lloguer. Feina, treball. Nosaltres apostem per indústria, és una porta que no s'ha treballat, o en tot cas no s'ha incidit, no vull dir que no s'hi hagi treballat, sinó que la reforçarem al comerç i després és el tema turístic. Tenim aquestes tres potes que les volem. I després l'essència de Navarcles, recuperar l'essència de Navarcles, que hem sigut un poble capdavanter en moltes dècades, en moltes coses. Ho volem continuar sent-hi. I tot això ho volem fer amb tranquil·litat, sense agressió,
amb estimació cap al poble, treballant amb tots i anant a buscar acords amb tothom. I per això us demano, jo sí que demano el vot, jo demano que us il·lusioneu per Navarcles i el canvi el decideixes tu. Vota'ns Convergència i Unió. Llorenç, per finalitzar. Jo no puc prometre res. No puc prometre res. Farem la il·lusió, no sé què, i un porta anys i anys fent precisament tot això. Des del 95 hem transformat Navarcles, penso que es veuen tot arreu, hem fet equipaments nous, estem treballant per l'economia, estem fent coses que ningú, com que ningú sap que les fem, però les fem, aquí estan, i per tant, en aquest sentit, us ho dic ben clar, continuem en la mateixa direcció. Hem sanejat l'Ajuntament, continuarem mantenint disciplina econòmica a l'Ajuntament i ara que ja hem fet les coses grosses, engegarem tot un ventall, hem dit el tema de les piscines, hi ha el tema de Cal Aguilar, hi ha el tema del CAP, però hi ha també voreres, parcs, rotondes del Baviera. Nosaltres, jo no us puc dir, és que ho farem, no. La nostra experiència és la que ens avala i és aquesta la que nosaltres posem a la vostra consideració. Si vosaltres, el Navarcles que s'ha anat transformant, que hem estat capaços de crear, en fi, aquest equipament, aquest equipament que en el que estem ara i el que tenim aquí darrere i el que ara el pavelló nou que avui ja estan començant a pujar amunt, tot això, amb una crisi de cavall de no sé on, escolteu, és el que som capaços de fer. I per tant, continuarem fent exactament a la mateixa direcció de transformar el poble. Hem de comptar amb tothom, sense cap dubte, hem de tenir diàleg, és veritat. Però jo he de constatar que fa 4 anys i que quan arriba l'hora de la veritat, determinats grups prefereixen altres solucions. Està a l'oposició, prefereixen dir no prendrem, és molt raonable, és molt legítim i jo m'agrada comptar amb tothom. Però, esclar, per poder tirar les coses endavant és molt important que tinguem resultats clars. Per què? Perquè es puguin fer les coses millor, es puguin fer les coses amb més força i contundència, perquè si no les coses es retarden, les coses costen molt més de tirar endavant, no perquè no vulguis el consens, sinó perquè a vegades la dinàmica política de després dels debats electorals passa per altres camins que no té res a veure amb el que estem parlant aquí. Per tant, de forma modesta, dient-vos